Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a la jornada PAT de programes sanitaris del BOVI del 2023. Jo em presento, soc Núria Ribas, la cap del Servei de Prevenció en Salut Animal del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Primer de tot, vull agrair als assistents i assistentes la seva presència i l'interès en demostrar la jornada, ha demostrat aquesta jornada perquè hi ha sou més de 200 persones inscrites. I això doncs, realment doncs, és tot un èxit. Hem cregut convenient realitzar aquesta jornada perquè després d'uns anys s'han anat modificant algunes de les mesures més importants del programa sanitari del boví i així doncs, propiciar un entorn de trobada on poder explicar els aspectes més importants i pràctics a l'hora de traslladar-los sobre el terreny i on pugueu doncs, també expressar o consultar els vostres dubtes i inquietuds doncs, que us pugui generar. Com sabeu, l'any 2017 Catalunya va assolir l'estatus d'oficialment indemne de brucel·losis bovina. D'això ja fa doncs, prop de 6 anys. I després d'aquest temps doncs, bueno, cal canviar una miqueta l'estratègia de vigilància en aquesta malaltia. També, com tots sabeu, recentment hem assolit un important repte sanitari respecte a la tuberculosi bovina. Hem assolit l'estatus de lliures de tuberculosi bovina. Aquesta fita l'hem aconseguida entre totes i tots, tant des de ramaders, ramaderes i veterinaris, veterinàries que esteu a primera línia, però també doncs, ADS, serveis veterinaris oficials, tant d'escorxadors com del Departament d'Agricultura, i també doncs, sense oblidar-me de l'estreta col·laboració que hem tingut doncs, amb l'IRTA Cressa. Aquest nou estatus ens porta a un nou repte, tant o més important del que hem tingut fins ara, que és el manteniment no, d'aquest nivell sanitari, establint doncs, una nova estratègia de vigilància i control i on és molt important no baixar la guàrdia i ser doncs, més estrictes que mai no, per mantenir aquest estatus. I bé, així mateix, un cop doncs, anem assolint certs reptes sanitaris, doncs, cal preveure doncs, nous escenaris i la previsió de que es tiraran endavant o s'han de tirar endavant doncs, noves actuacions en relació a les malalties. A part de presentar-vos doncs, tots aquests canvis, no podia faltar doncs, també tocar certs temes doncs, molt rellevants i estretament relacionats amb la sanitat animal i que al final tanquen el cercle doncs, perquè totes les estratègies funcionin, no? Com pot ser doncs, la bioseguretat i també us parlarem d'algunes línies d'ajuts que es volen treure doncs, per anar donant suport al sector. Bé, no, abans d'acomiadar-me, ja com a última cosa que vull esmentar, és que tindreu més endavant que el 3 de maig està programada ja una jornada molt més específica de tuberculosis amb motiu de la declaració de lliure oficialment lliure de Catalunya. En aquest cas serà presencial, l'hem organitzat conjuntament amb l'IRTA Cressa i el departament i serà doncs, a les instal·lacions de la Facultat de Veterinària de la UAB. D'acord? És molt interessant, entrarem doncs, amb una mica de més de detall de, concretament de la tuberculosis. D'on venim, cap a on anem. Bé, per acabar, només doncs, comentar que la jornada està dividida en tres blocs. Un primer bloc on el Carles Riera, veterinari del Servei de Prevenció en Salut Animal, ens presentarà els canvis més destacats de cadascun dels programes sanitaris que afecten el boví, basant-nos en brucel·losis, tuberculosis i IBR. I en un segon lloc, el Carles Sánchez, que és el cap de secció de Vigilància, Lluita i Control de les Malalties Animals, també del Servei de Prevenció en Salut Animal, ens presentarà alguna de les mesures en què el departament estem treballant per recolzar tots aquests canvis i també sobre la importància de la bioseguretat. I l'últim bloc, el tercer i últim bloc, doncs serà ja el torn de preguntes i respostes. Llavors, en aquest sentit, a mesura que vagin passant les ponències, podeu anar escrivint dubtes, preguntes, comentaris en el xat, en la finestra que està destinada per aquesta finalitat. I en l'última mitja hora doncs, anirem fent un repàs de totes les vostres preocupacions i aportacions i es farà doncs, aquesta última part de preguntes i respostes. Jo, doncs, res més, sense més, doncs, agrair novament la vostra assistència i esperar doncs, que aquesta jornada sigui molt profitosa. D'acord? Ja dono pas al Carles Riera perquè comenci la seva ponència. Moltes gràcies. Molt bé, doncs bona tarda a tots i totes. Moltes gràcies per haver assistit, perquè, com deia la Núria, doncs, som ara gairebé més de 150 persones i encara va entrant gent.
I bueno, espero doncs, durant aquesta propers mitja hora, tres quarts, que més o menys durarà aquesta xerrada, doncs, poder resoldre a nivell pràctic doncs, tots els canvis que hem anat aplicant als diferents programes. D'acord? L'índex de la presentació és senzill, ja l'ha comentat, em sembla, la Núria una mica. Parlarem de brucel·losi, parlarem d'IBR i parlarem també de tuberculosi. D'acord? Destacant els canvis més importants en cadascun d'ells. Abans de començar a parlar de brucel·losi, sí que voldria dir-vos que tots aquests canvis o totes les mesures sanitàries obligatòries a les explotacions de boví reproductor es troben recollides en un petit document de dues pàgines que destaco aquí. D'acord? I això ho trobeu publicat a la següent ruta de la pàgina web del departament. D'acord? Per tant, si algú té interès, doncs pot accedir aquí i veure què és el que ha de realitzar de forma obligatòria a les diferents explotacions de boví reproductor en funció del programa escollit. Ara sí, començo a parlar de la primera malaltia. Veureu, quan comenci a parlar de cadascuna de les malalties, un podi a dalt a la dreta que en funció una mica de la rellevància actual que té cadascuna de les malalties, doncs m'he permès bueno, situar-la en un grau del podi, d'acord? Començo pel tercer grau del podi, que tot i que és un canvi important el que s'ha realitzat enfront aquesta malaltia, és una malaltia que ja estem declarats lliures des del 2017, com ha comentat abans la Núria, i per tant doncs, que ja tenim més assolit el que és l'estatus sanitari d'oficialment lliure. Això va succeir en el 2017, el reconeixement d'aquest estatus, i sabeu que durant aquest impàs, fins al 2023 que estem actualment, doncs, ha entrat en vigor l'any 2021, el 2021, la Llei de Sanitat Animal Europea. D'acord? Aquesta Llei de Sanitat Animal Europea el que ens permetia era controlar realitzar el control d'aquesta malaltia a través d'un mostreig representatiu d'explotacions que permetés demostrar que continuàvem lliures d'aquesta malaltia si la prevalença esperada era d'un 0,2% d'establiments infectats. D'acord? Si dos de cada 1.000 establiments estaven possiblement infectats, doncs amb aquesta mostra representativa representa que hauríem de poder detectar la malaltia. La selecció d'aquesta mostra representativa es podia fer o bé a l'atzar o bé per criteris de risc. I és el que hem acabat implementant enguany. Així doncs, fent un resum ràpid, el 2017 el que teníem era que es mostrejaven tots els animals d'un determinat rang d'edat de totes les explotacions de Catalunya. Quan ja vam ser declarats oficialment lliures d'aquesta malaltia, durant un període de 5 anys, del 2018 al 2022, el que s'ha fet ha sigut un mostreig d'explotacions. És a dir, es controlaven, perdoneu, el 100% de les explotacions, algunes de les quals es realitzava l'anàlisi del 100% d'animals majors d'un rang d'edat i en d'altres simplement una mostra representativa dels animals presents en aquella explotació. D'acord? I enguany el que hem fet ha sigut acotar-nos una mica a la vigilància establerta en aquesta Llei de Sanitat Animal Europea. D'acord? I el que hem fet ha sigut seleccionar un conjunt de mostres, aproximadament unes 500 a tot Catalunya, en funció d'uns criteris que bé poden ser directament aleatoris o bé en d'altres seguint uns criteris dirigits com, per exemple, l'obtenció de serologies positives en anys anteriors. D'acord? I, evidentment, el que sí que fem en aquestes explotacions és controlar el 100% dels animals majors de 12 mesos. Per tant, què hem fet enguany? Hem passat de controlar doncs, un bon grapat d'explotacions, el 100% de les explotacions, encara que algunes d'elles només es realitzés un mostreig dels animals presents, i per tant hem disminuït la vigilància que en diem activa. I això comporta o ha de comportar obligatòriament un augment de la vigilància passiva per tal de demostrar que efectivament continuem lliures de la malaltia, de la brucel·losi bovina. D'acord? Per tant, això comporta l'obligació de la comunicació i la investigació dels avortaments sospitosos de ser causats per brucel·la. El tema de la comunicació era ja un factor que estava recollit en les mesures antigues, en el document aquell que us parlava inicialment, ja preveia que els avortaments s'havien de comunicar obligatòriament. Ara, però, disposem de l'eina del GTR i simplement aquí us mostro, amb unes captures de pantalla, doncs la facilitat que hi ha per comunicar aquests avortaments. Simplement s'ha d'anar a la pestanya de boví, identificació, i dintre d'identificació trobarem una part de... A veure si us ho puc mostrar amb el cursor. Una part aquí que és de gestió de morts i avortaments. Quan se'ns obre gestió de morts i avortaments, hem d'anar a nou enregistrament
I amb això el que aconseguirem és que s'obri i passar a la següent pantalla on haurem d'indicar el nombre d'animals i crear un nou registre. D'acord? A partir d'aquí, simplement el que hem d'indicar és el cròtal de la mare en aquesta part inferior i ja se'n generarà automàticament el codi que li dona per defecte a l'avortament i indicar el que és la data de l'avortament i també els mesos de gestació. Això són dades obligatòries, la resta en principi serien optatives. Aquí sota, a la part inferior, us informo, us poso l'enllaç que suposo que trobareu a la presentació que es pengi a la part corresponent, l'enllaç al vídeo de l'enregistrament de morts i avortaments. Ja sabeu que a la pàgina del YouTube del departament s'hi han penjat una sèrie de vídeos curts de cadascuna d'aquestes actuacions que es poden realitzar a través de GTR. I en aquest cas existeix un vídeo d'enregistrament de morts i avortaments per si alguna persona doncs, necessita consultar-lo per tal de gravar un esdeveniment d'aquest tipus. Això pel que fa a la comunicació. Pel que fa a la investigació, és també obligatòria l'investigació al Laboratori de Sanitat Animal de Catalunya d'avortaments sospitosos de ser causats per brucel·la. D'acord? Quins són aquests? Doncs el programa nacional recull que són aquells que ocorrin en el darrer terç de la gestació i que compleixin una sèrie de paràmetres que distingeix entre ramats de menys de 100 animals o ramats de més de 100 animals. Els paràmetres són els que teniu col·locats en aquesta diapositiva. D'aquests avortaments, el que s'hauria de fer a través del veterinari responsable de l'explotació, el veterinari clínic, hauria d'agafar les mostres, trametre-les al sac i allà es faria el diagnòstic diferencial. Un diagnòstic diferencial que, pel fet de ser un diagnòstic diferencial en brucel·la, seria gratuït i que es podrien incloure fins a 3 diagnòstics diferencials dintre les malalties causants d'avortaments en el bestiar boví. D'acord? I aquí, en la següent diapositiva, el que us mostro són les mostres d'elecció per enviar al laboratori i dur a terme aquest diagnòstic. D'acord? De l'animal avortat seria, per exemple, la sang sense anticoagulant i sang amb anticoagulant, després isop vaginal, que pot ser amb o sense medi de transport, i això s'hauria d'enviar per duplicat. I, per últim, en el cas de femelles en lactació, doncs, també la llet, d'acord? En tub estàndard i també per duplicat. Quina seria la mostra en el cas de fetus? Doncs s'indica el contingut estomacal, que es pot extreure mitjançant xeringa, després la melsa i també el pulmó. D'acord? Aquí sí que m'agradaria destacar el fet de no enviar mai fetus sencer al laboratori. Val? És un problema, pot ser un risc biològic, però a banda d'això hi ha determinats problemes com poden ser el rebuig d'aquestes mostres d'una doncs, dimensió gran i també la difícil manipulació que tenen els fetus dintre del laboratori P3 del Laboratori de Sanitat Animal de Catalunya. Per tant, sí que seria molt convenient doncs, intentar cenyir-se aquest tipus de mostres que indico en aquesta diapositiva i no enviar mai el fetus sencer. Per últim, abans de passar, ja deixaria el que és la brucel·la, l'apartat de brucel·la, us indico aquí quines són les responsabilitats, en definitiva, del ramader i del veterinari. D'acord? En el cas del ramader, doncs, evidentment, controlar l'estat sanitari dels seus animals i avisar el veterinari o la veterinària clínica en cas d'avortament. I també comunicar, com us he mostrat anteriorment, a través de les diferents pestanyes de GTR, doncs, l'ocurrència d'un avortament. I pel que fa al veterinari o veterinària clínica, evidentment el que ha de fer és valorar la possibilitat que es tracti d'avortaments sospitosos de ser causats per brucel·la i en el cas que ho valori, doncs que no es pot descartar i que compleix els requisits que us he mostrat anteriorment, doncs prendre les mostres per tal d'enviar-les al LASAC i realitzar el diagnòstic diferencial. Evidentment, el que cabria esperar és que aquest diagnòstic diferencial sortís negatiu a brucel·la i potser hi ha alguna altra malaltia que en el diferencial es pot detectar i posar remei, però vaja, com a mínim, aquests diagnòstics diferencials sí que serveixen per argumentar davant de la Unió Europea que, tot i disminuir la vigilància activa que s'està realitzant a les explotacions, la vigilància passiva i els continuats resultats negatius ens permeten demostrar que continuem lliures d'aquesta malaltia. D'acord? Doncs, pel que fa a la brucel·la, aquí s'acabaria. Ja us he dit que intentaria ser breu, concís i transmetre els canvis més importants de cadascuna d'aquestes malalties. I ara passaríem al segon graó del podi. Pugem un esgraó més i ens anem a parlar, en tot cas, de l'IBR. La situo en el segon esgraó perquè és el futur dels programes sanitaris, d'acord? Ens vam declarar el 2017 lliures de brucel·losi, ens hem declarat enguany lliures de tuberculosi bovina, esperem poder mantenir aquest estatus i, per tant, hi ha altres malalties que són d'interès també dintre de la Unió Europea que aniran doncs, afegint-se en el programa sanitari del boví.
Abans de continuar parlant de l'AIDR, us mostro el mapa. Aquest mapa és el darrer mapa publicat a la pàgina web de la comissió i bueno, es va publicar en el moment de l'entrada en vigor de la Llei de Sanitat Animal Europea, el 21 d'abril del 2021. Aquí el que us mostro o destaco és el fet de que l'estat espanyol continua sent un país doncs, sense control pel que fa a aquesta malaltia, o control oficial pel que fa a aquesta malaltia, en contraposició als nostres veïns francesos, que ells sí que el gener del 2021 van presentar un programa de control oficial d'aquesta malaltia davant de la Comissió Europea i, per tant, han passat a tenir un estatus superior a l'estat espanyol, amb tot el que això comporta de traves comercials, etc. Com sabeu, el llistat de malalties de la Unió Europea, un llistat ben extens, estan categoritzades en diferents categories que us mostro aquí, la A, la B, la C, la D i la E, d'acord? I simplement us mostro aquí que la IBR, la rinotraquitis, està englobada dintre de la categoria C. És una malaltia en la qual s'han d'evitar mesures per evitar propagacions entre països o regions de la Unió Europea, d'acord? Evitar propagacions d'aquesta malaltia cap a regions lliures o cap a zones amb programes oficials d'erradicació aprovats per la Comissió. Per tant, quina és la situació actual en vistes al mapa que us he ensenyat abans? Doncs que aproximadament un 70% de la cabana de boví a Europa està situat en zones o bé lliures o bé amb programa aprovat. I en contraposició, el 30% restant, on ens situaríem nosaltres, són estats o regions que tenen prohibida la comercialització de productes reproductius o bé que tenen restricció de moviments d'animals vius, tret del compliment d'unes mesures sanitàries específiques, com poden ser proves prèvies, quarantenes, etc. Això, evidentment, comporta traves comercials i la necessitat d'establir un programa sanitari enfront a aquesta malaltia. D'acord? Per quins motius? Doncs un dels principals, el que surt en negreta a dalt de tot de la imatge, de la diapositiva, és evitar rebre tots els animals positius de la resta de la Unió Europea. Evidentment, tots aquests que estan més avançats, si volen, si continuen fent proves, detecten seropositius, una de les opcions que tenen és enviar-lo cap a estats o regions que no tenen programa oficial aprovat i que, per tant, no poden posar cap requisit superior a l'hora de portar animals d'aquests orígens. Després, evidentment, també disminuir els costos de les explotacions. D'acord? En la mesura en què disminuïm una malaltia a la nostra explotació, doncs la producció augmenta i la rendibilitat de l'explotació també augmenta. Si bé, evidentment, al principi doncs, els costos de vacunació són superiors, després, a la llarga, el fet d'eliminar aquesta malaltia doncs, pot portar una sèrie de beneficis. I després també està el tema dels motius comercials que hem vingut comentant. Exigències de països tercers o bé evitar les traves comercials entre països de la Unió Europea que tinguin estatus diferents. També sigui a pastures, com apareix aquí a la imatge, o simplement bueno, comerç entre explotacions. I per últim, també, un altre motiu d'establir un programa sanitari i de que la gent s'hi vagi incorporant a poc és el tema de l'existència d'explotacions que realment es podrien declarar lliures de la malaltia en un termini relativament curt de temps. És a dir, hi ha explotacions que s'han anat realitzant analítiques, que saben, que coneixen que el seu estat sanitari enfront d'aquesta malaltia és favorable, que han vingut vacunant durant un període de temps determinat i, per tant, la situació sanitària doncs, seria relativament favorable per tal d'incorporar-se i poder-se declarar lliures aviat. Aquí, simplement, el que voldria és tornar a recordar quines són les actuacions bàsiques. En primer lloc, us vull comentar que el programa aquest sanitari d'IBR està penjat a la pàgina web del DAC, també, per si algú vol aprofundir i indagar una miqueta més en aquestes actuacions. D'acord? Però, de forma resumida, les actuacions bàsiques d'aquest programa es resumeixen en quatre pilars i el primer d'ells és l'adhesió voluntària. En alguna altra xerrada que vam fer ja des del 2021, any en què vam tirar endavant el programa voluntari a Catalunya, ja vaig comentar que aquest programa era voluntari, així ho estableix el Reial Decret del 2019 que va aprovar aquest programa, però que es feien vistes a que a l'any 2024 pogués esdevenir un programa obligatori a totes les explotacions. D'acord? I això continua així. Continua així, si bé pot ser que s'endarrereixi una mica, però si no és el 2024, serà el 2025, l'any en què aquest programa es faria obligatori. D'acord? Per tant, totes aquelles explotacions que ja hagin anat fent passes, que s'hagin anat incorporant en el moment en què el programa és voluntari i hagin
doncs, ha anat vacunant els animals i realitzant les analítiques corresponents, doncs, estarà en una situació a priori més favorable que les aquelles que s'hagin d'incorporar quan el programa esdevingui obligatori. El següent pilar d'aquest programa és el tema de l'utilització de vacunes marcades. D'acord? Ja sabeu que a casa nostra, des del 2013, està prohibida la utilització de vacunes no marcades en les explotacions de reproducció. I des de l'any 2019, any en què va entrar en vigor aquest reial decret que he esmentat abans, es van prohibir aquestes vacunes no marcades a la resta d'explotació, de la resta d'explotacions, en greix i reproducció. D'acord? Per tant, el programa voluntari, perdoneu, el que sí que obliga és a aquelles explotacions que entren en programa a vacunar, a no ser que hagin ja entrat en un estatus sanitari suficient que els hi permeti no haver de vacunar els seus animals. Evidentment, la utilització d'aquestes vacunes es realitzarà sota criteri del veterinari responsable d'aquesta malaltia a l'explotació i seguint la fitxa tècnica de la marca comercial de la vacuna. Un tercer pilar important. Apareix per primera vegada el terme de la bioseguretat, que en parlarà posteriorment el meu company, en Carles Sánchez. La bioseguretat és molt important pel que fa al control de totes les malalties i, evidentment, també en aquesta. Recordem que es tracta d'una malaltia causada per un herpes virus, que en el moment en què un animal s'infecta, aquest virus queda acantonat de per vida en el gangli trigemi, bàsicament, i que, per tant, en moments de baixada d'immunitat, aquest virus torna a excretar-se per part dels animals infectats. D'acord? Per tant, és molt important doncs, assegurar-se que els animals, sobretot les entrades que efectuem a les nostres explotacions, entren lliures, efectuen proves en origen i bé mantenint unes bones quarantenes i realitzant, si escau encara més, doncs, una nova prova abans d'ajuntar els animals amb el nostre ramat. D'acord? Per tant, el tema de la bioseguretat aquí apareix com un pilar important. I després, evidentment, el tema de la regulació de moviments. Pel que fa a la regulació de moviments, aquest segurament és un dels punts que limita més el fet de que les explotacions s'incorporin, sobretot en fases molt inicials, en les quals tenim poques explotacions que realment estan qualificades. Pel que fa a la regulació de moviments, el que comentava, cal seguir una màxima no? que diu que en una explotació no s'haurien d'entrar animals procedents d'explotacions que tenen una qualificació sanitària inferior a la meva. D'acord? En aquest sentit, si bé al principi era així, després es va establir algun altre apartat al Reial Decret en una modificació posterior que sí que permetia l'entrada d'animals a explotacions procedents d'explotacions amb una qualificació sanitària inferior, de manera que aquesta restricció que hi havia doncs desaparegués i les explotacions que estaven en programa voluntari i més qualificades doncs no tinguessin aquests inconvenients, no es trobessin amb aquests inconvenients, d'acord? Evidentment, s'havien d'efectuar unes proves en origen per tal d'assegurar-se que els animals entraven seronegatius, però sí que ho permetia i no ho prohibia com a l'inici de tot de publicar el Reial Decret. I, per últim, dintre d'aquestes actuacions bàsiques, el que s'estableix és una qualificació sanitària de les explotacions i per mostrar-vos doncs, això, passo a la següent diapositiva on en aquest quadre resum apareixen les 6 qualificacions sanitàries establertes per aquest programa, a la primera columna, i que van d'IBR0, que seria l'explotació que no està inclosa en programa voluntari o que no està incorporada en el programa voluntari i que, per tant, desconeixem el seu estatus sanitari enfront IBR, fins a IBR4, que seria una explotació oficialment lliure d'aquesta malaltia i que ja no vacuna. D'acord? Entremig tenim 4 altres qualificacions sanitàries, IBR1, IBR1 negativa, IBR2, IBR3, que en funció de les proves que realitzen, que pot ser o bé per mostreig o bé un control al 100% dels animals, doncs, i l'obtenció d'uns resultats posteriors, doncs es qualifiquen en una o en una altra. A priori, totes aquestes qualificacions, totes les qualificacions que estiguin qualificades amb aquestes 4 qualificacions, han de vacunar obligatòriament els animals, d'acord? A excepció de les explotacions IBR3, que són aquelles que en diem lliures d'IBR, que estiguin ja en tràmit d'assolir el pas següent. És a dir, de qualificar-se com IBR4. D'acord? Doncs ja com he comentat abans, si algú vol aprofundir una mica més pel que fa al tema de les qualificacions, mostrejos i tot, el programa aquest es troba disponible a la pàgina web del departament i el podeu descarregar i llegir tranquil·lament. I ja per anar acabant, també respecte a l'IBR, a part d'insistir doncs, el fet de que és important que les explotacions que ho desitgin puguin incorporar-se,
us passo a citar de manera breu i senzilla quin és el procediment per incorporar-se en aquest programa voluntari. Tot comença, diguéssim, amb la decisió del titular o la titular de l'explotació d'incorporar-se al programa. I a partir d'aquí pot o bé anar a la pàgina web del departament per descarregar-se la sol·licitud d'incorporació en el programa voluntari o bé demanar aquest document a l'oficina comarcal que correspongui. Llavors, un cop tingui aquest document, s'ha d'emplenar amb unes dades de l'explotació i unes dades del titular, així com també fent constar qui és o les dades mínimes del veterinari responsable del programa d'IBR a l'explotació. D'acord? Aquest document s'ha de presentar via telemàtica a l'oficina comarcal i a partir d'aquí ja es pot realitzar un primer control serològic. D'acord? Estaríem en aquest punt. Amb les mostres preses pel veterinari responsable de l'explotació, aquestes mostres serien enviades a la SAC, d'acord, al Laboratori de Sanitat Animal de Catalunya, que emetria uns resultats que arribarien a l'administració. I a partir d'aquí, en base als resultats obtinguts, doncs, rebria una de les qualificacions que hem vist a la diapositiva anterior i seria informada a GTR aquesta qualificació de manera que el titular en seria coneixedor. I en base a la qualificació sanitària obtinguda, doncs s'haurien d'aplicar les mesures que corresponguin, com són la vacunació, com són el control anual per mostreig o bé el 100% del ramat, etc. D'acord? Per tant, abans d'acabar, doncs, simplement tornar a remarcar la importància que el màxim d'explotacions s'adhereixin o s'incorporin a aquest programa, que si bé a l'inici deia que era el futur dels programes sanitaris, d'aquí un any segurament ja serà present, i, per tant, doncs, val la pena que el màxim d'explotacions s'hi vagin adherint. I ara sí, ara hem arribat al que seria el primer grau del podi d'aquesta presentació, d'acord? Per parlar de la tuberculosi bovina. D'acord? Ja sabeu que la Llei de Sanitat Animal Europea el que va fer també va ser establir quins eren els requisits per declarar una regió o un estat lliures d'aquesta malaltia. D'acord? En el cas concret de la tuberculosi bovina, el que es demanava era una incidència d'establiments infectats inferior al 0,1% en un període de 3 anys, després que el 99,8% dels ramats estiguessin lliures d'aquesta malaltia i això representés el 99,9% dels animals, i això també durant un període de 3 anys, i en dret terme també que ja existís un programa de vigilància anti- i post-mortem de tots els bovins sacrificats també durant els darrers 3 anys, d'acord amb la investigació de les lesions compatibles. Per tant, s'havia de demostrar aquests 3 punts i aquests 3 criteris que són força estrictes. Aquí us mostro un parell de gràfiques. Val? En aquest parell de gràfiques podeu veure que als anys 2019, 2020 i 2021 la incidència de Catalunya estava per sota del 0,1% i la prevalença de la tuberculosi bovina també estava per sota del 0,2%, la qual cosa doncs, demostrava que el 99,8% de les explotacions de Catalunya estaven lliures d'aquesta malaltia. D'acord? L'any 2022 vam estar preparant l'expedient per presentar-lo davant de la Comissió Europea i que valoressin o que avaluessin l'estat sanitari de Catalunya enfront d'aquesta malaltia i els anys que es van prendre com a referència, evidentment, eren aquests que us mostro, el 2019, 2020 i 2021. I un cop estudiat l'expedient i realitzades les preguntes pertinents per part de la comissió, a inicis d'aquest any es va publicar aquest reglament d'execució 2023/150, pel qual es va reconèixer que Catalunya era oficialment lliure de tuberculosi bovina. I, per tant, ens trobem amb aquest mapa. D'acord? Aquest mapa ja és més recent, no com el que us mostrava anteriorment pel que fa a la IBR, sinó que és del 26 de gener del 2023, que és l'última actualització del reglament que reconeix on s'estableixen les regions que tenen un estatus lliure d'algunes de les malalties controlades a nivell europeu. I en aquest cas apareix en verd clar Catalunya amb un estatus, la qual cosa reconeix l'estatus de Catalunya com oficialment lliure d'aquesta malaltia. Els efectes pràctics de la declaració de Catalunya com a lliures d'aquesta malaltia. Si bé la Llei de Sanitat Animal Europea ens permetria que la vigilància fos a través d'una mostra representativa, que és l'estat o és el moment que hem arribat actualment pel que fa a la brucel·losi bovina, aquí us mostro com continuarà el que és la vigilància a nivell pràctic. Pel que fa a la vigilància activa, que són les proves que realitzeu
i que realitzen veterinaris i veterinàries a les explotacions bovines de Catalunya es manté igual, pel que fa a la vigilància passiva es manté igual i pel que fa a les proves prèvies al moviment s'eliminen, d'acord? Amb una petita excepció que és el moviment per vida d'explotacions T3, d'acord? Aquí us he de fer una petita puntualització informant del que significa això d'explotacions T3, T3H, que veurem posteriorment. Potser alguns de vosaltres ja ho sabeu, però el Programa Nacional va establir una classificació, una qualificació addicional, que és aquesta T3H, la H ve d'històrica, i significa doncs, explotacions que ja fa més de 3 anys que estan qualificades com a lliures de la malaltia, lliures de tuberculosi. Per contraposició, aquestes T3 són explotacions que en podríem dir de risc, de patir tuberculosi, perquè van recuperar la qualificació sanitària fa menys de 3 anys. És a dir, fa menys de 3 anys van patir un brot, es van requalificar, van obtenir l'estatus novament de lliure, però amb aquest període que comento de menys de 3 anys. Per tant, cal diferenciar el que són explotacions T3, explotacions de risc, de les explotacions T3H. Pel que fa a la vigilància activa, aquí fixeu-vos que estic parlant només d'explotacions de reproducció. D'acord? Aquesta aplica només a explotacions de reproducció. L'àmbit del programa és aquest que veieu aquí, bovins de més de 6 setmanes, d'acord? Per tant, no es clou cap boví que tingui més de 6 setmanes. No s'hi val allò de, bueno, aquest lot d'animals els enviaré escorxador la setmana que ve. Si estan presents a l'explotació al dia de la prova, s'han de controlar i s'ha de realitzar la prova sobre aquests animals, d'acord? I també inclou en l'àmbit del programa el cabrum, el bestiar cabrum que convisqui o tingui alguna mena de relació epidemiològica amb el bestiar cabrum, bé sigui per comparteixen pastures, perquè tenen alguna mena de vincle relacionat amb algun brot anterior o que directament estiguin sota el paraigües de la mateixa marca oficial. D'acord? Les proves a realitzar, si bé el reglament estableix que poden ser dues, el gamma interferó i la intradermotuberculinització, nosaltres a Catalunya ens basarem i ens hem basat fins ara amb la intradermotuberculinització d'aquells animals, com comentàvem, de més de 6 setmanes. Per tant, a nivell pràctic, aquelles explotacions que estiguin qualificades com a T3 històriques, és a dir, que no hagin tingut cap brot fa menys de 3 anys, poden realitzar els dos tipus d'intradermotuberculinització, simple o comparada, si bé la comparada, evidentment, sota una sèrie de requisits, s'ha d'autoritzar prèviament, després de la demostració d'algun problema d'interferències diagnòstiques, etc. En aquestes explotacions el que distingim és si realitzen transhumància o no realitzen transhumància. Si no realitzen transhumància, el que es farà és un control diagnòstic al llarg de l'any. I si realitzen transhumància, el control aquest s'ha de realitzar a l'inici de la campanya abans de la transhumància i, per tant, acostuma a realitzar-se a principis d'any. Què passa amb les explotacions de risc? Les explotacions que hem comentat, T3, aquestes només poden realitzar la intradermotuberculinització, que és una prova més sensible que la prova comparada, i en cas de que no realitzi transhumància, el control diagnòstic serà únic i es podrà realitzar al llarg de l'any. I si realitza transhumància, s'han de realitzar dos controls, d'acord? Un control 30 dies abans de l'inici de la transhumància per assegurar que realment pugen a pastures sense cap animal positiu o com a mínim cap animal positiu diagnosticat i un altre control als 15 dies del retorn per tal d'assegurar-se que en el retorn no s'ha infectat o no es detecta cap altre animal i en cas de que fos així, doncs, poder realitzar la prova també amb els animals de les explotacions amb les que va compartir pastures. Per tant, com veieu, pel que fa a la vigilància activa, com comentava, continua exactament igual que el programa que teníem fins ara. En aquest cas, no s'han relaxat les mesures i considerem que s'ha de mantenir un grau de vigilància elevat. Pel que fa a la vigilància passiva, passant per sobre, sabeu que la vigilància passiva es tracta d'investigar aquells animals que mostren símptomes de la malaltia, bé siguin per simptomatologia clínica o bé sigui per lesions compatibles. En aquest cas, les lesions poden venir directament per lesions d'escorxadors o bé per sospir d'explotació en el moment de realitzar una necròpsia. Si es detecten lesions, el que s'hauria de fer és la presa de mostres corresponent o el que es fa, de fet, escorxador també quan s'acostumen a trobar aquestes lesions, la presa de mostres corresponent, l'enviament al laboratori del CRESA i allà un seguit de proves complementàries per tal de confirmar o descartar la malaltia. D'acord? Com a punt particular seria el de la sospita clínica per
sintomatologia compatible. Si bé la tuberculosi no mostra una sintomatologia molt característica, en cas que un veterinari o una veterinària detectés o sospités de la malaltia per la clínica que mostra algun animal, doncs el que hauria de fer és l'EDT simple en aquests bovins sospitosos de més de 6 setmanes. I aquí, doncs, el canvi més rellevant que us mostrava en el resum inicial. D'acord? Sabeu que ja ha establert el mostreig previ al moviment, les proves 30 dies abans de moure els animals. I que l'any passat, a més, es va establir també aquest control en els animals que s'havien de moure entre engreixos o entrar en engreixos. D'acord? Tot això excepte una sèrie de... Hi havia una sèrie d'excepcions, vale? En funció de l'origen o en funció del destí. D'acord? Però l'excepció més important i a la que ens acollim aquest any és pel fet d'haver esdevingut un territori, una regió oficialment lliure de la malaltia. D'acord? Per aquest simple fet ja ens podem eximir d'aquestes proves prèvies al moviment i, per tant, no cal realitzar-les. Això sí, vull destacar aquí que els animals que obtinguin una lectura superior a 2 mil·límetres a la prova, bueno, a la tuberculina bovina, aquests animals no es podran moure fins que una prova posterior determini que la lectura és inferior a 2 mil·límetres, inferior o igual a 2 mil·límetres, és a dir, que la prova a la tuberculina negativa, a la tuberculina bovina, perdoneu, és negativa. I un punt important que cal destacar també, que se'n deriva d'una sospita, val? Tota sospita, evidentment, al principi ha de ser confirmada. Aquesta sospita, o moltes de les sospites, el que poden venir és directament de la vigilància activa que feu els veterinaris i les veterinàries a les explotacions. D'acord? La majoria de casos, si l'explotació no és de risc i la valoració del risc és baix, es realitzaria una nova prova al cap de 42 dies. Però en determinats casos, o bé perquè tornen a aparèixer els mateixos resultats desfavorables o bé perquè l'explotació, la valoració del risc és elevada, el que realitza és el sacrifici de l'animal. D'acord? En cas que se'n derivi el sacrifici de l'animal en els curtidors autoritzats o bé en aquells casos en els quals s'hagi detectat ja directament la lesió compatible a tuberculosi, el que es farà és la presa de mostres i altre cop les proves complementàries en el CRESA i a partir d'aquí confirmar o descartar el brot de tuberculosi. Què passa quan es confirma un brot de tuberculosi? En aquest cas, i arran de la declaració d'oficialment indemnes o d'oficialment lliures de tuberculosi bovina, el que se'n deriva és el buidat sanitari de l'explotació. D'acord? Succeeix el mateix en el cas de la brucel·losi. En el cas de que es confirmi un brot de brucel·losi bovina, comporta el sacrifici a tots els animals d'aquella explotació. El mateix passa amb la tuberculosi. D'acord? És un punt en el qual hem passat o es passa a prendre mesures més dràstiques, d'acord? Però té el seu sentit per diversos motius. El primer d'ells seria per aconseguir o facilitar el manteniment de l'estatus sanitari de tot Catalunya, d'acord? Evidentment, el que no es pot és mantenir explotacions positives durant un passi, un altre passi, un altre passi, d'acord? De manera que aquesta prevalència, aquesta incidència que necessitem demostrar que està per sota d'uns determinats llindars, doncs se superi. Després, també, evidentment, per evitar mantenir animals positius o explotacions amb possibles animals positius en el medi, de manera que puguin infectar altres ramats. Explotacions que puguin anar a pastures o simplement animals que poguessin infectar fauna que pogués estar també en el medi ambient d'aquella explotació. D'acord? Tot això serien factors de risc per tal de mantenir la tuberculosi en el medi i, per tant, des d'aquest punt de vista, s'opta pel cuidat sanitari de l'explotació. I tot aquest buidat sanitari, evidentment, ha d'anar acompanyat d'una sèrie de mesures profilàctiques o preventives en el moment en què es repobli aquella explotació amb nous animals, com són la neteja i desinfecció, la gestió dels fems, que s'ha de fer, els 60 dies de buidat en el cas de les pastures, de manteniment doncs, sense animals, i els controls ambientals previs a la repoblació. D'acord? Per què es fa tot això? Doncs es fa per intentar mantenir l'estatus, com us he comentat abans. D'acord? Quines serien les conseqüències de la pèrdua de l'estatus? Doncs el primer d'ells, el que heu vist més clar, que és el que ens hem tret de sobre de forma immediata, que és el fet de realitzar proves prèvies al moviment 30 dies en tots els casos. D'acord?
L'únic destí on no s'hauran de fer o no s'haurien de fer proves prèvies seria a les, si enviem animals escorxadors. Però en tots els altres casos, tant si els animals se'n van cap a una explotació de reproducció per vida, com si se'n van a una explotació d'engreix, encara que acabin després d'escorxador, com si passen per s'envien a fires o certàmens marcats per acabar després a engreix, tots aquests s'ha de fer la prova prèvia als 30 dies i marxar amb resultats negatius. Després també una altra conseqüència de la pèrdua d'estatus seria el fet de no poder-se acollir al relaxament de la vigilància activa. He començat aquesta xerrada de tuberculosi dient que la llei de sanitat animal, si bé permet el relaxament de les mesures o disminuir la vigilància activa de manera que es podria fer amb una mostra representativa, igual que passa amb la brucel·losi, nosaltres hem optat per, de moment, no fer-ho. D'acord? Però això no vol dir que a la llarga, si es veu que la situació està controlada i que el risc és molt baix, doncs ho puguem també implementar. I, per tant, arran de disminuir aquesta vigilància activa, doncs es puguin destinar els esforços cap a altres problemes sanitaris que afectin el bestiar boví, val? Com passarà ara amb el tema de la IBR o com pot passar en el futur amb d'altres malalties o altres programes o altres projectes que hi pugui haver en aquest sector. I, per últim, doncs, tornar a iniciar el còmput de 3 anys per poder esdevenir novament una regió oficialment lliure de tuberculosi i tornar a complir els requisits. Val? Aquells 3 requisits que us comentava a l'inici de la xerrada de l'apartat de tuberculosi no és que ho haguéssim de demostrar durant un any, sinó que serien 3 anys consecutius els quals hauríem de demostrar que es compleixen, d'acord? Fins a tornar a esdevenir oficialment lliures. Imagineu que aquest any no podem complir, no podem demostrar amb les xifres a la mà, doncs, que continuem amb una incidència per sota del 0,1% o que el 99,8% dels ramats estan lliures de la malaltia i l'any que ve ens treuen l'estatus oficialment lliure d'aquesta malaltia, doncs hauríem de tornar a computar durant els anys 2024, 25 i 26 aquestes xifres per tal de presentar l'expedient al 2027 i, si tot va bé, declarar-nos lliures al 2028. Ja veieu, per tant, que seria un pas, serien moltes passes enrere el fet de perdre l'estatus. Què comporta això? Comporta, doncs, que hem d'estar a l'aguait com a administració, com a veterinaris clínics, com a ramaders, que hem d'intentar fer les coses el millor possible per, si es detecta un brot, mirar-lo d'atacar l'abans possible i parar-lo l'abans possible i que no s'estengui. Aquí us mostro simplement un mapa de Catalunya on destaco amb 3 rodones, doncs, 3 zones, diríem, calentes de tuberculosi a Catalunya o, si més no, on hem tingut els darrers brots de tuberculosi a Catalunya. D'acord? No vol dir això que la resta estigui perfecta i la tuberculosi en els animals, en general, estigui erradicada. Per tant, el que diré ara mateix o tot seguit serà extensiu a tota la resta del territori. D'acord? Però sí que amb aquest mapa volia fer-vos veure, doncs, que hi ha algunes zones que tenen un risc major que d'altres. Amb aquesta, ja vaig acabant la meva presentació, però amb aquesta diapositiva el que volia explicar-vos és, arran d'aquest estudi que es va publicar l'any 2021, que van fer els companys de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Facultat de Veterinària, van fer una revisió de, a veure si us ho puc destacar, van fer una revisió de 3.820 aproximadament enquestes epidemiològiques relacionades amb focus de tuberculosi, em sembla que era durant el període 2014-2016, d'acord? I van veure a l'apartat de les conclusions de cadascuna d'aquestes enquestes, el que van determinar era quina era la causa més probable d'entrada de la malaltia en aquella explotació, d'acord? Estan endreçades segons la importància o el percentatge amb què van trobar que era la causa principal i en aquest sentit veieu que el factor residual és el més important, a tocar estar a la fauna i després també les entrades d'animals, d'acord? Tot això comportaria gairebé més d'un 80% de les causes probables d'entrada de la tuberculosi en aquestes explotacions que van patir un brot de tuberculosi entre aquest període 2014-2016. En aquesta diapositiva us mostro el mateix en forma de diagrama, en forma d'imatge i icones, d'acord? Per tant, tindríem que la infecció residual és un dels factors de risc, si no el factor de risc més important, de que una explotació ramadera de boví doncs, tingui un brot de tuberculosi, d'acord? La infecció residual és la detecció d'animals en un moment donat que no s'havien detectat
que havien quedat com a positius amagats en aquella explotació i que en un moment determinat doncs, es tornen a detectar i, per tant, torna a positivitzar l'explotació. D'acord? Aquí ja, ja en una negreta, el que podeu veure és els motius d'aquesta infecció residual. Val? Teniu, per exemple, la presència d'animals al·lèrgics, que serien aquells animals que no reaccionen a les proves per algun motiu, per l'estat immunitari o pel que sigui, o bé la no realització de proves en tots els animals. D'acord? És també un factor de que en un moment determinat no realitza la prova en un determinat lot d'animals pel que sigui, pel que he comentat anteriorment, doncs que s'han d'enviar a l'escorxador la setmana següent i després resulten que eren positius a tuberculosi. Després, el següent punt, com hem vist, seria el tema de la interacció amb animals silvestres infectats. Respecte a aquesta causa, en Carles Sánchez parlarà posteriorment del tema de la bioseguretat i les mesures que podem fer les persones també per mirar de mitigar una mica aquest factor de risc. I per últim, també el tema de l'entrada d'animals infectats, és a dir, la falta de sensibilitat de les proves prèvies al moviment o bé no haver realitzat proves prèvies al moviment. Sabeu també que com a regió oficialment lliure de la malaltia, el que sí que tenim és la potestat d'exigir que tots els animals que entren a Catalunya ho facin amb proves prèvies al moviment, sempre i quan, evidentment, no procedeixin de zones que també estan declarades com oficialment lliures de la malaltia. Per tant, m'agradarà incidir, en tot cas, ja per acabar, en què podem fer nosaltres per tal de detectar els brots l'abans possible i posar-hi remei. D'acord? Com veieu, el factor principal d'un brot de tuberculosi en una explotació és la infecció residual. D'acord? Ja us he comentat que també està la fauna, però això, en tot cas, ho deixo pel Carles Sánchez de la següent ponència. Pel que fa a la infecció residual, un dels factors importants és el tema del factor humà i l'execució de les proves de camp. D'acord? Per tant, insisteixo que s'ha de realitzar les proves en tots els animals de més de 6 setmanes que estan presents a l'explotació el dia de la prova. D'acord? I després també que la prova s'ha de realitzar d'acord amb el programa normalitzat de treball que t'indica o que indica que on s'ha d'inocular la tuberculina, com s'ha de fer ús del cutímetre, com s'han d'apuntar les mesures, etc. D'acord? Per tant, siguem molt estrictes, si us plau, amb la realització d'aquestes proves al camp. I després també, per part dels ramaders, molt, molt, molt important disposar de mitjans i instal·lacions adequades i que facilitin el màxim possible el poder realitzar aquestes proves al màxim de bé possibles. Evidentment, com més bé es pugui realitzar la prova, més augmentarà la sensibilitat i menor serà el risc de deixar animals positius a l'explotació. D'acord? Per tant, algunes coses que poden fer els ramaders, doncs el que comentava, doncs de disposar d'instal·lacions al màxim d'adequades possibles perquè el veterinari o la veterinària que realitzi la prova la pugui realitzar amb les màximes seguretat i la màxima fiabilitat possible també. Presentar també el dia de la prova tot el ramat, d'acord? I després també mantenir una bona traçabilitat. Sabeu que el dia de la prova doncs, s'han d'apuntar també, s'han de revisar cròtals, s'han d'apuntar les lectures en cadascun dels animals. Per tant, evidentment, tot allò que faciliti la tasca del veterinari o la veterinària i que s'anoten les lectures en el lloc correcte i el dia de la lectura es disposa de les lectures del dia de la inoculació allà on toca i tot, doncs facilita el paper del veterinari i que la prova realitzi de la manera més acurada possible, de manera doncs, que detectem els animals positius que hi pugui haver. D'acord? Per part meva, això és tot el que us volia explicar. Hem fet un resum de les mesures de la brucel·losi. Hem passat a parlar de l'AIBR, tornant a incidir en l'existència d'aquest programa voluntari i animant a tots els que pugueu incorporar-vos abans de que sigui obligatori a començar a fer actuacions per tal de millorar l'estat sanitari de l'explotació envers aquesta malaltia. I per últim, doncs, hem parlat de la tuberculosi. En aquest sentit, sí que m'agradaria acomiadar-me doncs, felicitant a tots i totes per aquest nou estatus sanitari assolit. Evidentment, és tasca de tots i principalment dels que esteu a primera línia, dels ramaders i les ramaderes que patiu, entre cometes, doncs, aquesta prova de forma anual, com a mínim, a les vostres explotacions i dels veterinaris i veterinàries doncs, que heu fet l'esforç de realitzar aquestes proves. Estic segur que la majoria dels casos, si no tots, al màxim de bé possible,
de manera que aquest assoliment és cosa de tots i sobretot, doncs, vostra. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Les preguntes, com m'ha dit la Núria al principi, les farem al final i, en tot cas, jo ara cedeixo la paraula a en Carles Sánchez. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles. Doncs bé, jo ara continuant la presentació per complementar el que ha exposat en Carles, parlaré sobre dos punts molt concrets que són l'ajut a la reposició i la bioseguretat. Com us hem comentat, assolir l'estatus lliure de tuberculosis ha costat molt gràcies a l'esforç de tothom, però perdre'l pot ser molt fàcil. I que us posaria tornar enrere. Un dels motius que es posa en marxa és el dels buidats sanitaris, perquè davant d'un cas de tuberculosi confirmada en una explotació, procedia al buidat total de l'explotació. Això suposa, doncs, primer de tot, un trasbals pel ramader, una pèrdua de productivitat i arran d'aquest motiu, el que s'ha engegat és un ajut per la reposició. I després parlarem també de bioseguretat. O sigui, un cop tenim aquest estatus, hem de prendre totes aquelles mesures possibles per protegir les nostres granges i evitar que ens entri una nova malaltia de nou o tornar a repetir en cas que haguéssim tingut un focus anteriorment. No tant l'entrada, sinó també la possible infectació cap a altres explotacions. L'ajut a reposició. Ja ve marcat amb unes bases reguladores per un Real Decret que ja es va publicar en el seu dia i que nosaltres ara actualment hem estat adaptant a la realitat nostra de Catalunya. Buidats sanitaris amb boví en portem realitzats doncs, uns quants. La veritat és que, si mirem tots els anys anteriors, no n'hi ha molts, però darrerament, en els darrers 3 anys, hem fet uns quants buidats sanitaris. Doncs, hi ha hagut un cas de Lídia, 2 buidats sanitaris amb explotacions de car i després 4 buidats sanitaris en explotacions de llet. Total, tenim un total de 7 explotacions als quals se'ls ha buidat tot el cens d'animals. En aquest ajut és per exclusivament aquelles explotacions que hagin realitzat un buidat sanitari, ja sigui per tuberculosi, brucel·losi, llengua blava o també per encefalopaties espongiformes transmissibles, les EETs. I hem fet que des de la publicació d'aquesta ordre, que probablement serà abans d'estiu, es puguin acollir totes aquelles explotacions que en els darrers 3 anys han tingut que realitzar un buidat sanitari. Us explicaré una mica breument en què consisteix aquest ajut. Primer de tot, s'ha de calcular el total d'animals inclosos en el buidat sanitari que s'han de subvencionar. I això es fa en funció de trams d'edat. Per les explotacions de bovins de llet, es comptabilitzaran tots aquells animals, estem parlant de total de caps, que tinguin entre 12 i 6 mesos, o sigui, entre 1 any i 6 anys. En els de car, entre 12 i 96 mesos, o sigui, 8 anys. Aquí també us he posat el cas d'Ubicabrum, perquè també està inclòs aquest ajut pels petits remugants, que seria fins a 5 anys. Llavors, d'una explotació que s'ha realitzat aquest buidat sanitari, es comptabilitza el total d'animals que hi ha entre aquest tram d'edat. Però què passa amb la resta d'animals que estan fora d'aquests trams en la qüestió, per exemple, de llet? Doncs que del total d'animals que també s'han tingut que sacrificar, que estan per sobre dels 72 mesos i per sota dels 12 mesos, s'afegeixen en un 5% del total d'aquests animals al total a subvencionar. Ara us ho faré amb un exemple. Anem a suposar
una explotació que té 140 animals. D'aquests 140 animals que s'han tingut que sacrificar, n'hi ha 100 que estan entre 1 i 6 anys. Doncs aquests 100 animals ja seran el total de caps subvencionables. Però tenia 15 animals per sobre dels 72 mesos i 25 animals per sota dels 12 mesos. Llavors, d'aquest total de 40 animals, un 5% s'afegeix als 100 que hi havia. Total, 102 animals. Serà el total d'animals que haurà adquirit el titular de l'explotació que subvencionaran. De manera que tindrem un nombre total d'animals màxim per subvencionar, que serien els del tram d'edat més un 5%, que serà el màxim total d'animals que hagi pogut comprar el titular de l'explotació que podran ser subvencionables. Si en el cas anterior eren 102 i el titular n'ha comprat 110, només es subvencionaran 102. I quin tipus d'animals que s'han comprat es podran subvencionar? Evidentment, no de totes les edats. Pues amb boví de llet i boví de car estem també igual, entre 1 i 6 anys, i amb boví de car entre 1 i 8 anys. La compra d'animals d'aquesta edat seran els que estaran subvencionables. També us he posat oví cabrum, que serien entre mig any i 5 anys. Quina data es farà servir per calcular l'edat d'aquests animals, si poden entrar dintre de la subvenció o no? Pues serà la data d'emissió de la factura de la compra dels animals. I es paga el 100% de lo que he pagat per adquirir aquests animals? No. Del total que ens ha costat aquell animal, se li ha de descomptar la indemnització que s'ha percebut pel sacrifici dels animals, el possible preu que hagi pogut pagar l'escorxador, i també es descompta el que s'hagi pogut cobrar per part de l'assegurança en cas que la tingués contractada. Del valor que ha costat aquell animal, s'han de restar aquestes tres partides, en cas que hi siguin les tres. Evidentment, un animal que s'ha tingut que sacrificar a l'explotació, doncs la part d'escorxador no hi és, per tant no es comptabilitza. I seria aquesta part la que entraria dintre de la subvenció per assolir el 100% del cost d'aquell animal. Tot i així, també, aquests són els marges que ens dicta el Ministeri, es limitarà a un valor del 85% de l'animal sacrificat, que es prendrà com a referència al Pla de Seguros Agrarios Combinados Anual que publiquen el Ministeri, i aquest és el màxim que s'assolirà per animal. Tot i així, com ja hi haurà el valor de la indemnització, assegurança s'inté, i en cas que també s'hagin enviat escorxador i no hi hagi hagut un decomís total, doncs també aquest valor cobrirà perfectament el 85%. O sigui que creiem que aquest és un cas que pràcticament no es donarà. I ara també us parlarem d'un altre punt, que és de la bioseguretat. Respecte a l'ajut de la repoblació, dius que a data d'avui ja l'hem penjat a taules sectorials per la seva revisió i que facin aportacions. Per això que pot haver-hi algun canvi, alguna petita modulació que ens arribi des del sector, però ja està tot preparat per quan abans millor, en principi tenim previst abans d'estiu, que surti ja publicat i que ja doncs, els titulars de les granges que es van veure afectades per un buidat sanitari s'hi puguin acollir. És un ajut que anirà traient convocatòries anualment. Ara s'ha agafat aquest període de 3 anys
per precisament poder acceptar tots aquests buidats sanitaris que s'han fet pues, en aquests darrers anys i que ningú es pugui quedar fora. I també, bueno, quan hi ha el segon punt, com ja us he dit en principi, us parlarem de bioseguretat, que és un altre dels eixos fonamentals per mantenir l'estatus sanitari de les nostres explotacions i del territori. I ja no només per una brucel·losi, per una tuberculosi. Les mesures de bioseguretat serveixen per un ampli espectre de dir de totes les malalties. O sigui, podríem dir que és antibiòtic d'ampli espectre, però que no genera resistències. El terme aquest de bioseguretat no és un concepte que hagi sorgit de nou, ni que ens l'haguem inventat doncs ara aquests anys doncs ni aquí a Catalunya, a Espanya, ni a nivell europeu. És un concepte que ja porta molt temps, però s'ha vist que amb totes les crisis sanitàries que hi ha hagut, que han afectat a la sanitat animal els darrers anys a Europa, ja començant per finals del segle passat amb les vaques boges, amb tots els diferents focus de malalties que hi ha hagut i les noves malalties emergents que ens estan sortint, ara per ara no sabem quines noves malalties podem tindre d'aquí 6 mesos, com tampoc sabíem que feia 6, 7, 8 o 12 mesos tindríem aquí malalties com la verola ovina caprina o la malaltia hemorràgica. Per tant, hem de ser proactius i aplicar mesures per protegir i minimitzar el risc d'entrada d'aquestes malalties. I aquest concepte ja s'ha inclòs a la normativa. Com ha dit abans el Carles, amb els reglaments de sanitat animal europeus i tots els que pengen d'ell, ja s'inclou la bioseguretat com una mesura obligatòria a aplicar. I ja concretament, el reglament 429, a l'article 10, ja parla de les responsabilitats en matèria de sanitat animal i mesures de bioprotecció que han de complir. Tant, primer de tot, els responsables de les explotacions, tot el personal tècnic i veterinari que actua en aquestes explotacions i també a les autoritats competents, a nosaltres, per vetllar perquè es compleixin totes aquestes mesures de bioseguretat. En el reglament l'anomena bioprotecció, que ve a ser el mateix, però és molt senzill. No deixa de ser aquell conjunt de mesures i de gestió que es fem servir per minimitzar el risc d'introducció d'una malaltia a la granja i que, en cas que s'introdueixi dins de la nostra granja, que no s'escampi a la resta d'animals de la nostra granja i també que nosaltres no siguem l'origen de contagi d'infecció amb altres granges. I és aplicar totes aquelles mesures que nosaltres creiem que ens han de servir per minimitzar aquest risc. Com pot entrar una malaltia en una granja? Tenim un ramat que estava lliure d'una malaltia i de sobte el tenim infectat. Posem, diguem-ne, tuberculosis, diguem IBR, diguem brucel·losis, qualsevol altra malaltia. Ens hem de plantejar què ha passat. Què ha passat perquè hi hagi aquest canvi? I, evidentment, això és una cosa que tots sabem i tots tenim al cap, doncs pot haver entrat per diferents vies. La més probable, les malalties acostumen a entrar a 4 potes a les granges, pot ser doncs, per animals subclínics infectats, portadors. També hi ha una acció humana nostra, doncs per tema de botes, personal, vehicles, una manca de neteja i desinfecció, control de rosegadors i també, important, el contacte amb la fauna salvatge, que també actua moltes vegades com a reservori d'aquestes malalties i que al estar en contacte amb fauna, amb animals domèstics, com en aquest cas el boví, doncs poden transmetre malaltia. Llavors, cal una mica entendre la bioseguretat en 3 grans grups. Un seria minimitzar
el risc i el contacte amb la fauna salvatge, totes aquelles mesures orientades al maneig, a com treballem nosaltres i funcionem dins de les nostres granges, i després hi ha un del control d'animals, que és el que ja una mica en Carles us ha explicat abans. Anem pel primer part, en tema de fauna salvatge. És un problema. I ens estan, estem fent actuacions conjuntament amb societat de caçadors, amb agents rurals, amb les zones de caça controlada, per minimitzar aquest impacte. Hi ha zones que hem d'augmentar la pressió cinegètica, d'acord? I hem també de reduir poblacions en segons quines zones per evitar aquesta alta densitat que poden haver-hi d'animals i que aquests puguin entrar en contacte amb la fauna salvatge. Eliminar una població de fauna salvatge en una zona és impossible. És impossible. El que sí que s'ha de fer és fer actuacions selectives o a vegades també fomentar l'activitat cinegètica per minimitzar aquest número d'animals. Però també és important treure mostres i vigilar i saber quin tipus de malalties també estan presents en la fauna salvatge i poder també doncs, prendre mesures de protecció de bioseguretat en el cas d'animals domèstics. Per això ja es fan actuacions selectives de captures de senglars per fer preses de mostres. També, aprofitant l'activitat cinegètica, es procedeix a prendre mostres i també tindre una sèrie de dades sobre com s'està movent certes malalties doncs, al territori. En el cas de tuberculosi, doncs, es fan PCRs, també es detecta quin és poligotip, que seria el tipus identificatiu del tipus de micobactèria que va circulant i poder fer relacions entre diferents focus que puguin haver-hi. Un altre punt important també, independentment de la fauna, que pot ser una de les causes, però no deixem tot amb responsabilitat de la fauna. També hi ha una part que és el que nosaltres podem fer per minimitzar aquest risc de contacte. Una primera opció és protegir les nostres explotacions. Tancament perimetral, dificultar aquest accés d'animals no controlats que estiguin en contacte amb els nostres animals. Aquí tenim imatges de que aquí qualsevol animal, senglar, cérvol, podria arribar a tocar els corrals on hi ha els animals. Inclús on hi ha aquí aquests mamons, doncs senglars podrien vindre a menjar el pinso i estar voltant per aquí a veure què poden trobar. Un altre punt important és la gestió dels cadàvers. Tindre uns bons sistemes en què s'impedeixi l'accés de fauna, gossos, guineus o fins i tot els propis senglars amb a la zona on depositem els cadàvers. Important també buscar una ubicació idònia per aquests llocs on es puguin depositar els cadàvers que els camions de recollida de les empreses gestores no tinguin que entrar a l'explotació. El fet de que ubiquem un lloc on hi ha depositar els cadàvers que permeti una recollida fàcil i ràpida per totes les empreses de recollida de cadàvers, minimitzarem aquell risc de propagació de malalties. Si tenim les baixes que es produeixen a les nostres explotacions a la part de darrere de la granja, que el camió ha de creuar tota la granja, això és una incorrecta mesura de bioseguretat, perquè estem fent entrar un vehicle fins al final de la granja, que després ha d'anar cap a altres explotacions. Després, una part molt important, amb altres espècies ja ho tenen molt assimilat. El personal, qualsevol persona que hagi d'entrar a la granja en contacte amb els animals, el que s'ha d'intentar és buscar un filtre de manera que
Entrem a la zona d'animals el més nets possible. Botes, monos d'ús exclusiu de la pròpia granja, dutxes, si fos el cas, perquè inconscientment podem ser nosaltres els portadors de malalties, i els estem introduint dintre de les granges. Aquí, doncs, ens interpel·la a tots, treballadors, veterinaris, ja sigui de l'administració, clínics, hem de ser molt prudents amb totes les entrades que fem a les diferents granges i com minimitzar aquest risc de ser nosaltres els portadors de malalties. Per això, es recomana sempre instal·lació de vestuaris a l'inici de la granja, a les entrades, de manera que ens podem canviar de roba i entrar amb roba neta i, a ser possible, d'ús exclusiu de l'explotació. I, òbviament, també el maneig. Tindre ben guardat el pitxo, que no estigui en accessible a altres animals no controlats. Aquí, a la foto de l'esquerra, tenim un magatzem on tenim tot el pinso escampat per fora, que no es pot ni tancar la porta. Aquí, per la nit, doncs, hi venen senglars, hi ve tot tipus d'animals i ja tenen el sopar. I a sobre, si ja ho saben, ho tenen accessible, tampoc no marxaran gaire lluny. Després, unes condicions de neteja i ordre dins de la granja. En el cas de la tuberculosi, després de procedir amb un buidat sanitari, es fan uns controls ambientals que simplement consisteix en agafar esponges i anar-les passant per una sèrie de zones. Aquestes esponges s'analitzen per veure si encara detectem el micobacteri de la tuberculosi. I hi ha casos, més molt sovint, que en algun lloc es detecta que encara es troba el bacteri allà dintre. Què cal fer? Torna a netejar i torna a desinfectar. Quan més net i més despejat tinguem tot, més fàcil serà una neteja i desinfecció. Després, un altre punt que també podem fer. Vehicles compartits. Si en cas que s'hagin de compartir vehicles, sempre fer una bona neteja i desinfecció. Sobretot si hem tingut algun cas sospitós o algun historial de granja que pugui tingut algun problema. Hem parlat abans al Carles d'IBR. Si una granja està fent esforços per mantindre una qualificació d'IBR o és molt curosa en mantindre totes aquestes condicions de bioseguretat, o tota la feina que es pugui fer es pot perdre en un mes. Per tant, hem de tindre present també tots aquests vehicles, material, que es pugui arribar a compartir entre diferents granges. Els vehicles. Hem de mirar de deixar els vehicles el més a l'exterior possible de les granges. I si això va acompanyat amb uns vestuaris just a l'entrada, reduirem molt el risc d'entrada de malalties. En aquest cas, els vehicles aquí al costat d'aquesta zona on tallen els mamons no és el lloc més ideal. Però clar, què passa amb ramaderia extensiva? No podem tancar-la. Vestuari amb una ramaderia extensiva, quan hem d'anar a pastures, és més aviat com absurd. Pues amb ramaderia extensiva, el que hem de tindre present és que estem més exposats al contacte amb fauna salvatge, i fauna salvatge que pugui ser portadora. Tenim el senglar, el cèrvol, també en clars de tuberculosi, brucel·losi també podria ser, però poden haver-hi qualsevol altres malalties. Cada explotació i també cada zona de pastura té les seves particularitats. Poden haver-hi punts d'aigua, punts on se li dona el menjar als nostres animals, que també hi pot accedir a la fauna salvatge. En aquests llocs on es concentren tant fauna salvatge com els nostres animals, en aquest cas les vaques, hauríem de veure quines mesures podem tenir per minimitzar aquest risc. Tenim el cas, doncs, poden ser menjadores o punts d'abeurada. Una menjadora com aquesta aquí de la imatge
doncs, evidentment, aquí pot accedir-hi tothom. I a l'esquerra, aquest punt de beurada, en el fang i en el voltant, si també accedeix fauna salvatge, pot ser un lloc de trobada i de compartir les malalties. Per tant, en funció de la zona i de l'indret concret, podem aplicar doncs, uns beuradors selectius, unes menjadores que estiguin una mica més alçades i protegides perquè, per exemple, no hi entrin el senglar. És difícil, sí, però el poder detectar aquests punts calents i aplicar alguna mesura de reducció de contacte, minimitzarem el risc. És diferent, és com aquell que compra la loteria. Si compro un número, tinc unes certes possibilitats de que em toqui. Si en compro 10, encara en tindré més. Doncs és el mateix. Risc zero no n'hi ha, però aplicar certes mesures poden ajudar a reduir aquest risc. A aquest respecte, també dius que estem treballant, no el tenim tan desenvolupat com és amb l'ajut a la reposició, un possible ajut també a l'adquisició d'aquestes estructures sanitàries, sobretot amb ramaderia extensiva, per minimitzar aquest risc. Però clar, s'ha de veure on s'apliquen, com s'apliquen i què seria el que aniria més adient per aquella zona. I després les entrades d'animals. Important, quan hi ha una entrada d'animals, poder establir una quarantena prèvia, una separació per fer alguns controls, com és en el cas del IBR, de manera que els puguem barrejar amb els nostres tenint unes certes garanties de que aquests animals ens entren nets. També això ha d'anar lligat amb unes pràctiques de maneig. Si jo tinc uns animals que els tinc separats, nous de la resta, i nosaltres hem d'anar, o el nostre personal ha d'anar a treballar i a fer les tasques diàries dintre de l'explotació, òbviament els animals nous seran els últims a anar a veure. Perquè si comencem pels animals nous i som portadors d'alguna malaltia que no hem detectat encara, el mateix personal de granja contagiarà els animals que ja tenim de la granja anteriorment. O sigui, que per un cantó estem fent una mesura, però per l'altre no l'estem anul·lant. Important el que deia el Carles, en tema, per exemple, de la tuberculosi. Si no tenim unes mànegues de maneig que facilitin la feina amb els companys i companyes veterinàries, pot augmentar la possibilitat d'error. Per què? Perquè no es pot treballar bé. Per tant, disposar d'elements per poder fer unes bones inspeccions als animals i fer unes proves diagnòstiques correctament és fonamental. I també el que deia a la imatge de la dreta és que quan es fa una actuació sanitària s'ha de fer el 100% dels animals. Si ens deixem un escamot de vaques perquè no hem pogut atrapar-lo i dir, bueno, ja el farem l'any que ve, ja tenim un risc allà que tenim uns animals que no s'han controlat i qui sap si en el moment que es tornin a barrejar se'ns contagiaran el ramat que ja s'ha fet que ja s'han fet les proves. I aquí us he comentat situacions o elements que són molt de sentit comú, no hi ha res de nou. I penso que sou els ramaders i també recolzats amb els consells i els suggeriments dels veterinaris i sabeu dins de cada granja quines són les mesures que jo puc millorar per reduir aquest risc. Hi haurà mesures que en unes granges es poden aplicar i en altres no. Però qualsevol mesura que s'implementi compta. I podem detectar aquells punts de dir, ostres, aquí tinc un risc, vaig aplicar aquesta mesura. Que a vegades són actuacions doncs, de maneig, de formes de treball que ajuden a posar un vestuari, disposar de monos exclusius, que els monos abans de sortir de la granja es deixin a la granja.
si hi ha personal que també es dedica a caçar, doncs tindre una especial cura amb aquest tipus de personal. Cadascú sap on pot millorar a les seves granges. Tot i així, per molt que expliquem com poden fer les coses, el millor és estar convençuts del que estem fent. Si nosaltres creiem i confiem que segons quines mesures apliquem millorem la sanitat i, de retruc, millorarem la producció de la nostra granja, aquí hi ha poca cosa que hi haurà que explicar, perquè la gent ja ho sabrà explicar. Nosaltres, a nivell de normativa d'ordenació d'explotacions bovines, ja s'estan aplicant i exigint unes mesures de bioseguretat, però també us dic una mica amb similitud amb altres espècies, com pot ser l'aviran i el porcí, i realment està convençut, no li fa por la normativa, perquè està més amunt. Complir la normativa no és convençuts de la bioseguretat. És simplement anar a complir. Però si no estem convençuts del que fem, no passa res. Si tenim un vestuari i la gent no el fa servir i les botes les fem anar d'una granja a l'altra, no estem fent res. I res més. Només ara volia compartir amb vosaltres aquests dos punts. I ara, si voleu, doncs passarem al torn de preguntes. Aquí us hem deixat també les nostres adreces de correu electrònic, que també tindreu a la presentació. I si hi ha qualsevol dubte, doncs, ara revisarem si hi ha alguna pregunta i, bueno, qualsevol suggeriment que tingueu, consulta, doncs aquí estem. Veig que hi ha una pregunta que diu: bona tarda, estem tenint molts problemes amb la fauna salvatge. Efectivament, sí. No. És el que us he dit abans. El Carles us ha mostrat tres zones calentes amb focus de tuberculosi i la fauna juga un paper important i hem d'actuar sobre fauna. Però jo voldria una mica també, no ho deixem tot sobre la fauna. Sobre la fauna s'ha d'actuar i aquí també ens interpel·la a nosaltres, com a administració, fer més actuacions i que s'estan fent. I en alguns casos s'han engegat amb els responsables de les zones de caça controlada, amb les àrees privades de caça, com intensificar la fauna, la caça i la captura d'animals en aquests casos. Però sí, tot i així, també podem, intentem, ramader, sobretot amb extensiu, quines mesures podem prendre per disminuir aquest contacte. Blindar granges intensives de llet és impossible perquè sempre tens les boas, les eixutes o la recria que pastura fora, però mirar quines mesures es poden fer servir per reduir. Després hi ha una altra pregunta, diu: en el cas d'una explotació extensiva, si sortís un cas positiu, però abans, espera't, perquè amb la pregunta que hi ha que he intentat contestar, diu: els porcs senglars ens entren a les menjadores dels vedells. Per què entren? Aquí el que s'hauria de prendre és mesures per evitar que un senglar arribi fins a la menjadora del vedell. Estic parlant amb explotacions intensives. Perquè si tu estàs fent una feina de neteja, de desinfecció, d'entrar animals sanitàriament correcte, però per un cantó estem obrint la porta a senglars que no estan controlats, el que guanyem per un cantó ho perdem amb un altre. En el cas d'una explotació extensiva, si sortís un cas positiu, no sé si Carles vols aportar. Sí. Ens comenten això. Si sortís un cas positiu en una explotació
extensiva si es faria alguna actuació en fauna salvatge. A veure, en fauna salvatge s'estan fent actuacions. Jo distingiria dos temes en relació a la fauna salvatge. Un és el programa de vigilància, que el que ens permet és detectar si la malaltia, en aquest cas la tuberculosi, estem parlant, està present a la fauna salvatge d'un determinat territori, i l'altre, el fet de disminuir les densitats, d'acord? Llavors, evidentment, si es detecta malaltia en una determinada zona, tant en bestiar domèstic com en fauna salvatge, si això està contrastat i s'està confirmat, doncs, evidentment, s'haurien de prendre mesures en fauna salvatge i és el que actualment s'està fent. És a dir, a partir d'aquí, doncs, intentar disminuir densitats, continuar mostrejant la fauna salvatge per mirar doncs, quina és la prevalença també que existeix en aquests animals, etc. Vale. A veure, si anem continuant per l'ordre, veig que hi ha algunes preguntes també d'IBR, però si de cas també et donaré la paraula, Carles. Amb el tema dels senglars fauna salvatge, també pregunta per les guineus. Guineus, aquí a Catalunya, només es va detectar en un cas, que sortia tuberculosi. Evidentment, qualsevol animal, sobretot les guineus, els toixons, sobretot, seria més aviat al Regne Unit, on tenen molta importància, no s'està detectant pel tema de la tuberculosi que tinguin un paper rellevant. Però a veure, ja fer el contacte zero i, a més, amb aquestes espècies mitjanes, com poden ser guineus, que poden entrar per qualsevol forat, és complicat. Però, bueno, minimitzar aquestes possibles contactes. Veig que a continuació es faria algun tipus d'actuació sobre la fauna salvatge. Evidentment, s'està fent. I veig que vale, tot i així, no pots reduir tota la fauna en un sector. O sigui, hem d'arribar a unes poblacions basals, però que és complicat, és molt complicat. I s'estan fent esforços per controlar i prendre mostres, sobretot. Hem de combinar actuacions en fauna salvatge amb mesures de protecció per part nostra. A continuació, diu, no és incoherent per bioseguretat no fer proves prèvies al moviment per vida? A veure, en relació a aquesta pregunta, incoherent per bioseguretat no seria des del punt de vista en què nosaltres som oficialment lliures de la malaltia. És a dir, és dintre del territori de Catalunya on estem exempts de realitzar aquestes proves i tot i això s'han mantingut en explotacions que considerem de risc. D'acord? Per tant, el que ens estalviem realment són la gran quantitat de volum de proves que se'ns exigia per animals que es mouen, sobretot en greixos. Val? Ara bé, com he comentat abans, tot allò que vingui de regions no oficialment indemnes ens haurà de venir en proves. I aquí sí que no permetrem o a priori no es pensa realitzar cap excepció. D'acord? I per tant, tot el que vingui d'aquestes zones doncs vindrà en proves prèvies. La següent pregunta diu, els ocells coloms de bosc també poden ser portadors de malalties? La resposta és sí. El que passa que no podem blindar les granges. Hem d'anar una mica al més probable, almenys, i després també aplicar mesures que siguin coherents des del punt de vista econòmic. Per exemple, amb granges de vacú de llet es poden posar elements dissuasoris que a vegades es veuen d'aquests que són en punxes per evitar que s'hi posin que s'hi facin nius o que també que els ocells s'hi depositin. Que eliminaràs la presència d'ocells? No. Que reduiràs perquè els emprenyes? Sí. Hem d'anar de lo més probable a lo menys. Jo començaria per protegir la nostra granja com es pugui, doncs amb tancaments perimetrals, portes tancades, personal que pugui compartir-se en diferents granges, doncs quan vagin d'una granja a l'altra doncs es canvien de roba, que és qui estan més en contacte amb els animals,
si hi ha vehicles netejats i desinfectats, evitar que segons quins vehicles entrin fins al final de la granja. Totes aquestes són les més fàcils i després ja anirem cap a altres que poden ser una mica més complicades d'aplicar. Però clar, impedir ocells en una granja de boví és impossible. Respecte a la pregunta d'IBR que comentaves, Carles, ens pregunten, bueno, diuen, quan has parlat amb el tema d'IBR, i es refereixes amb què et refereixes a, parlant de vacunes marcades i no marcades? D'acord? Bueno, suposo que la gran majoria ja ho sabeu, però sabeu que les vacunes anteriorment no permetien distingir el que era el virus vacunal del virus de camp, per tant, si un animal estava infectat o simplement estava vacunat, i d'un temps ençà, que va ser el 2013, en les poblacions de reproducció a Catalunya, es van prohibir el que eren les vacunes no marcades, aquestes vacunes que no permetien distingir si un animal estava infectat o bé estava vacunat. A partir d'aquest any s'han d'utilitzar només vacunes marcades, que són aquelles que diem G negativa, és a dir, se'ls ha tret una part de la glicoproteïna de la càpside i per tant, fent un test a la glicoproteïna E, permet detectar doncs, si està infectat per virus del camp en cas de que es detecti aquesta G o simplement està vacunat en cas que no es detecti la G. Val? Amb això és amb el que ens referíem, amb vacunes marcades i no marcades. Unes vacunes que permeten distingir això, si l'animal està infectat o simplement està vacunat i correctament vacunat. Hi ha una altra pregunta que ens diuen, diu, suposem que en una explotació que s'ha confirmat tuberculosi, pot ser que es faci el sacrifici d'un corral on hi hagi els positius i deixar un altre corral viu suficientment separat de l'altre? Entenc que aquesta pregunta és probable que vingui més adreçada al tema dels engreixos que a explotacions de reproducció. Val? El tema dels engreixos és, en aquest sentit, una part perquè el cicle de vida dels animals que passen per l'engreix és diferent i, de fet, quan una explotació d'engreix perd la qualificació sanitària, el que s'opta directament és pel buidat. Val? I, evidentment, en el que són macroengreixos, que disposen de diferents naus suficientment diferenciades, etc., sí que es poden tractar com unitats epidemiològiques diferents. Però pel que és explotacions de reproducció, si la pregunta anava adreçada a explotacions de reproducció, no hi cap aquesta possibilitat i, per tant, el buidat sanitari implica el buidat sanitari a tota la marca oficial, a tota l'explotació. Hi ha una altra pregunta en relació a la IBR, de si es preveu que les actuacions en matèria d'IBR siguin subvencionables mitjançant ajut europeu al moment de la seva obligatorietat. Doncs aquest és un punt que suposo que està sobre la taula. Com quan he comentat abans que el programa d'entrar o es planteja l'obligatorietat del programa el 2024 o el 2025 és perquè ara mateix estan converses amb el sector, d'acord? I suposo que és un dels temes amb què es vol tractar. Ara mateix no hi ha cap línia d'ajut a nivell de la Unió Europea que subvencioni la IBR ni pel que fa al sacrifici dels animals seropositius, ni pel que fa a l'ajut de tècniques diagnòstiques, etc. Ara mateix el programa voluntari el que sí que subvenciona és l'analítica, evidentment, i ja està, d'acord? Tampoc no preveu l'obligació del sacrifici d'animals seropositius en aquelles explotacions que no estiguin qualificades ja com oficialment lliures de la malaltia, d'acord? Aquí hi ha una pregunta també que bueno, va referència amb tot el tema de senglars i protegir l'accés, que està tot tancat amb un pastor elèctric. Si amb un pastor elèctric el senglar no li fa res i tenim el senglar dins de les nostres instal·lacions, ens haurem de replantejar, a veure, una altra estratègia. No pel fet de posar un pastor elèctric i veiem que el senglar no li fa cas, és que no ens està funcionant. Hi ha una altra pregunta, que és, diuen, voldria saber què passa si surt una vaca positiva a IBR, si entrem en control voluntari. Què passa amb aquesta malaltia?
Respecte, bueno, potser l'he respost ja una miqueta abans a la pregunta anterior. No s'obliga al sacrifici dels animals seropositius, excepte en aquells casos en què s'hagi assolit l'estatus d'oficialment lliure de la malaltia i que, per tant, estem parlant d'explotacions que tenen un 100% d'animals negatius i en els quals els hi surt un animal. Evidentment, per recuperar aquest estatus superior, doncs sí que es requeriria el sacrifici d'aquest animal seropositiu. Ara bé, què passa amb aquests animals seropositius d'una explotació que entra en programa voluntari i li surt un tant per cent? Evidentment, no es subvenciona, per tant, no s'obliga a sacrificar aquests animals, però el que sí que s'ha de recomanar és, evidentment, que els elimini tan aviat com sigui possible. En aquest sentit, doncs, suposo que les explotacions han d'anar, van fent la seva reposició i a l'hora de triar quins animals elimina, doncs, evidentment, aquests animals que siguin seropositius a l'IBR doncs, tenen més punts, haurien de tenir més punts que d'altres per tal de ser eliminats de l'explotació de forma prioritària en relació amb d'altres que puguin ser seronegatius. I una altra pregunta que ens fa la mateixa persona és si els, si els cabirols no són portadors de tuberculosi. Veig que sempre parleu de senglars i cèrvols. I així és, els cabirols tenen un rol molt, molt secundari envers aquesta malaltia. I els dos portadors principals o reservoris principals de la tuberculosi en fauna salvatge a Catalunya és senglar i cèrvol, i per això parlem d'aquestes dues espècies prioritàriament. Veig que aquí també demanen accés a la presentació i fins i tot al vídeo, doncs, per descomptat, i ens fa que el vídeo estarà disponible i també la presentació. M'interessa, de totes maneres, qualsevol informació que necessiteu, doncs, també us podreu adreçar a l'oficina comarcal i bueno, mitjançant els companys i companyes de les oficines comarcals doncs, també doncs, tota la informació que us faci falta. Tenim aquí una altra pregunta. Teniu previst fer més controls a la fauna salvatge? Evidentment, el que passa és que s'han de fer d'una manera selectiva, en segons quines zones. S'ha de valorar també la quantitat d'animals necessària també per poder tindre un efecte una mica important. Valorar també quin tipus de malalties s'estan movent dins de la fauna salvatge en segons quines zones. Clar, no es pot aplicar un control intensiu arreu del territori de Catalunya. S'ha de pues, anar combinant amb els recursos disponibles, amb tot el personal, amb la col·laboració que tenim de les societats de caçadors, amb agents rurals, amb els guardes de reserva. I, clar, no podem fer una actuació de pressió sobre tot el territori. Ho hem de concentrar en aquelles zones on tenim problemes, on hem tingut ramats. També s'ha de valorar, hi ha vegades que s'ha fet amb fauna salvatge, no s'ha detectat cap malaltia, han aparegut ramats amb positivitat i al final han acabat infectant la fauna i aquesta fauna s'ha dedicat a escampar-la cap a altres. O sigui, és complexa i després, clar, la fauna no està quieta en un lloc, es mou. Si fas molta pressió en segons quines zones, doncs pots provocar que certs grups d'animals es desplacin cap a zones veïnes. Pot ser que tu estiguis obligant a desplaçar aquests animals que puguin ser portadors. I a l'inrevés, si buides molt una zona, pot ser que el any següent se't torni a emplenar d'animals que vinguin de zones d'altres àrees colindants. Hi ha l'altre problema també, que en el cas del senglar, que ja s'ha acostumat a un accés ràpid al menjar, a el que són escombraries i restes de menjar que tinguin els humans, sobretot inclús en petites localitats de muntanya, ja no us dic Barcelona, Collserola i altres regions, que també és interessant com a mesura de bioseguretat, que no pertoca tant a ramaders, sinó potser també a ajuntaments i administracions locals, disposar de contenidors que impedeixin aquest accés dels senglars a les deixalles i les escombraries que estem provocant nosaltres les persones. Perquè ja tens
un grup d'animals que s'han acostumat a un menjar fàcil i accessible i, per exemple, a l'hivern, quan tens les vaques pels prats dels voltants del poble, també pots augmentar aquesta possibilitat de contagi. La bioseguretat s'ha d'entendre des d'un punt de vista molt transversal, també. Hi ha una altra pregunta aquí que ens diuen: al mercat de Torrelavega es barregen animals de molts orígens. Cal que vinguin tastats els que venen de zona indemne de tuberculosi, com per exemple, bueno, podria ser Astúries, Galícia, País Basc. Doncs sí, en aquest cas, perdoneu, no, seria, diríem, un punt feble, és a dir, és evident que estan eximits de realitzar-li les proves els que venen d'aquests orígens oficialment indemnes, inclús si van via mercats, d'acord? Bueno, aquí, en tot cas, aplicar, suposo que són, que el risc seria menor, perquè en aquests llocs doncs, estan menys temps. Ara bé, els transports compartits, evidentment, amb animals d'altres orígens, doncs podria ser un bon lloc per transmetre la malaltia, amb la qual cosa doncs, tot el que ha parlat el Carles Sánchez abans de bioseguretat és igualment vàlid. Un lloc on es puguin aïllar aquests animals a l'entrada, si cal poder-los ja tornar a aplicar, a realitzar la prova, aquells que no hagin estat sotmesos a prova, etc. D'acord? Evidentment, els que venen d'origen que no són oficialment indemnes, tots aquests vindran amb la prova realitzada i a priori hauríem de creure que s'ha realitzat correctament i que, per tant, si indiquen un resultat negatiu, doncs així serà. Hi ha un altre tema, Carles, de l'ajut a la reposició, si pots respondre. Bona tarda, si la indemnització... Sí, ja el veig. Anem a agafar un exemple. Anem a suposar, per fer números rodons, 100 euros. Un granger o una grangera que ha patit un buidat sanitari i ha comprat, ha tingut que comprar nous animals. I un animal d'aquests li ha costat 100 euros. D'aquests 100 euros s'haurà de descomptar el que ja se li hagi pagat per indemnització, preu d'escorxador i l'assegurança. Que anem a suposar que tot aquest cost, tot aquest import que ha rebut puja a 50 euros, anem a suposar el 50% o el 60%, 60 euros, l'ajut cobrirà els 40 euros de diferència. De manera que entre tot el que ha percebut per assegurança, escorxador, indemnització i subvenció, cobriria el 100% del cost d'aquell animal. El que no podem fer és pagar per sobre de lo que ha percebut aquesta persona de l'animal. O sigui, si li ha costat 100, no li donarem 150. S'ha d'anar a descomptar el que s'hagi i ja ha cobrat doncs, per indemnització i tots els altres conceptes. Deien, som explotacions en sèmia controlada, en pastoret, el tema ja fa molt de temps que està impossible de controlar. Totalment d'acord. En segons quins casos, també hi ha alguns estudis que potser un pastor elèctric amb un fil sol costa de contenir, però hi ha algunes proves i hi ha cert algun document que diu que inclús posant dos o tres fils elèctrics sí que podem arribar a reduir aquesta invasió de senglars. Clar, això és un cost afegit pels ramaders, evidentment. Una altra pregunta d'IBR. Pregunten... Per què hi ha resultats diferents en la positivitat en IBR en funció dels kits diferents utilitzats per analitzar la malaltia? Penseu que caldria afinar els kits? Caldria utilitzar sempre el mateix kit a la mateixa explotació al llarg dels anys? Quin percentatge de falsos positius tenen de mitjana? A veure, són preguntes molt tècniques que segurament podria respondre millor tècnics de laboratori. El que puc comentar en aquest sentit és que sí que és veritat que amb els kits que s'han utilitzat doncs, tenen resultats diferents i a nivell del Laboratori Nacional de Referència, que per aquesta malaltia és el GETE,
a Madrid, doncs el que ha de fer com a Laboratori Nacional de Referència és harmonitzar les tècniques diagnòstiques, no només per aquesta malaltia, sinó per totes les malalties, no? Entre els diferents laboratoris oficials. En aquest sentit, sí que sé que va fer una sèrie de recomanacions per tal d'augmentar l'especificitat, perquè, evidentment, donava molts falsos positius i donava la sensació, doncs, que moltes explotacions estaven pitjor del que realment estaven, d'acord? Per tant, bueno, no puc afinar més amb el tema de quin percentatge de falsos positius tenen, però sí que el Laboratori Nacional de Referència és qui ha d'harmonitzar i donar les mateixes directives als diferents laboratoris oficials per tal que el programa oficial, com a mínim, s'apliqui de la mateixa manera a les diferents àrees i regions. Veig també que aquí ja inclús ens indiquen que hi ha zones concretes, com la zona reserva del Beaumont, on hi ha, doncs, una població de cérvols important, ja s'hem detectat aquest problema. Inclús també hi ha hagut des de territori, que ja s'ha dit, de cérvols que estan compartint inclús pastura amb ramat de vaques de la zona. Pues, evidentment, són aquests punts que hem d'actuar, tot i la complexitat que comporta. No és fàcil, però evidentment anem recollint totes aquestes zones calentes i de risc i que s'han d'aplicar mesures quasi al detall. També hi ha una altra pregunta sobre els ajuts. Diu, quan parlem d'ajuts del 85% per sacrificar tot el ramat, parlem de 85% de venda per car, ja que si s'han de sacrificar reposicions que porten 2 anys, que les estem cuidant, com ho manem això? Sacrificar animals que no han tingut cap rendiment. El 85% és sobre un valor de referència per agafar un criteri de lo que seria el valor d'aquell animal. Evidentment, un animal jove tindrà un valor superior a un animal que ja porti més anys, precisament per això. I sobre aquest valor de referència, no el preu de car, és el 85%. Però què passa? Si ja s'ha percebut la indemnització i s'ha percebut el que és el cost d'escorxador, ja, o sigui, difícilment es veurà limitat aquesta quantitat per arribar al 100%. No sé si m'estic explicant prou bé. O sigui, en cas que un animal estigui valorat a nivell d'assegurances 100 euros, com a màxim es pagarà 85 euros. Però clar, si ja s'ha percebut una indemnització, anem a suposar, de 10 euros, estic fent números rodons, 5 euros per una assegurança i 3 euros per escorxador, estem parlant de 18 euros, o sigui, ja se li pagaria fins a arribar al 100%. No sé si m'he sabut explicar. A veure, i això també són valors que ens marca el Real Decret del Ministeri. O sigui, aquí són els límits que hem d'aplicar. Hi ha una pregunta també de la tuberculosi, de les proves de tuberculosi en les explotacions d'engreix amb vaques. Efectivament, continuem com fins ara. Si no hi ha, en principi, com hem comentat, la vigilància activa continua com fins ara i, per tant, s'analitzarien les vaques i un 15% dels vedells d'aquestes explotacions que tenen un cens superior a 10 mares. Hi ha una pregunta sobre, en relació al nou estatus sanitari, quin sentit tenen les unitats epidemiològiques, ens comenten. Les unitats epidemiològiques, en principi, certament estaven creades per tal d'evitar-se proves entre diferents explotacions que constituïssin aquesta unitat epidemiològica. Evidentment, aquestes proves no s'han de fer ara en cap cas i, per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, doncs, sí, deixarien de tenir utilitat, però és probable que des d'oficines comarcals i serveis territorials doncs, vegin altres casuístiques en les quals aquesta té sentit. Evidentment, també té sentit
a nivell de saber que unes explotacions el fet de saber que unes explotacions intercanvien animals i estan molt relacionades com per constituir una unitat epidemiològica perquè els seus animals estan junts, perquè són de mateixos titulars, etc., doncs té interès a nivell sanitari per tal d'aplicar les mateixes mesures en el cas de que apareguin resultats desfavorables. D'acord? I, evidentment, en aquest sentit, les proves s'han de realitzar també. Les proves de la vigilància activa s'han de realitzar en el termini que estableix la instrucció d'unitats epidemiològiques i, en cas de resultats desfavorables, doncs la qualificació afectaria a tota la unitat epidemiològica. Després hi ha un... No, continuo. Sí, hi ha una altra pregunta també. En el cas d'animals reactius dubtosos, les conseqüències per l'explotació segueixen sent les mateixes. Segueixen sent les mateixes, és així, d'acord? Resultats dubtosos vol dir que hem d'investigar el cas per tal de confirmar o descartar la malaltia. I, evidentment, doncs, la qualificació quedaria suspesa durant el temps aquest mínim que es pugui descartar la malaltia i, en cas de ser possible i la valoració del risc és baix, com passa en la gran majoria de casos, doncs s'optaria per realitzar una nova prova al cap de 42 dies, d'acord? I d'aquesta manera, doncs, la gran majoria de casos el que fan és descartar la malaltia i es donen per negatius els animals que havien tingut resultats dubtosos en la primera prova i s'aixequen les restriccions. Després hi ha una altra pregunta que deien: podem saber els positius en tuberculosis en fauna salvatge? I quin percentatge es treuen mostres? Respecte a això, comentar que just ara estem acabant amb mòduls d'infografia les dades de la campanya de caça que acaba ja i que, bueno, aquestes dades pues, es penjaran i també pues, són accessibles a tothom. Després també penseu que arran del mes de gener de la declaració com oficialment lliure de tuberculosis, amb les explotacions que malauradament es confirma un positiu i s'ha de procedir al buidat sanitari, estem mirant de fer un seguiment i un acompanyament a lo que és tota la... amb els ramaders i després en el cas de pastures, tots aquells ramats que puguin ser susceptibles de poder-se contagiar o que hagin tingut alguna relació epidemiològica. Se'ls informa també de les actuacions que es faran a fauna salvatge i, òbviament, dels resultats. En alguns darrers casos, i així s'ha acordat, que facilitarem tota la informació possible doncs, perquè tothom tingui coneixement, evidentment. Hi ha una pregunta sobre quin cost aproximat té una vacuna d'IBR. A veure, jo m'imagino que això depèn de la vacuna i depèn de la distribuïdora que subministri aquesta vacuna. A títol informatiu, el 2021, parlant amb una persona d'una farmacèutica, em va comentar doncs, que, evidentment, un dels problemes també que hi havia hagut per disminuir la vacunació enfront d'aquesta malaltia és que, a l'haver de fer la vacuna marcada, es va deixar de fabricar una vacuna que era tetravalent per a les diferents malalties del síndrome respiratori boví i es va haver d'adquirir, si volies vacunar encara per aquestes quatre malalties, doncs la vacuna d'IBR marcada per una banda i després una vacuna trivalent per les altres tres malalties del síndrome. Passant d'un cost d'uns 4, 4,5 euros a 6, 6,5 euros. Val? És així, bueno, és l'import que puc referir, però específicament la vacuna d'IBR no puc respondre a aquesta pregunta. Ja dic, suposo que dependrà de la vacuna, si és viva, inactivada, de la marca comercial, etc. Ara hi ha una altra pregunta, que m'ha arribat al límit de cada dia al cap al vespre haver de tancar aquestes menjadores manualment amb unes fustes per tal que no puguin entrar a menjar el pinso dels vedells que estan al camp. Doncs, bueno, aquí, en aquest cas, aquí, jo desconec la zona i no el cas, no? Crec que si hi ha un problema seriós, jo no sé si ja s'ha fet o està pendent de fer, es pot posar també amb coneixement i mitjançant el cos d'agents rurals i depèn de la zona mirar de fer alguna actuació o alguna excepcionalitat. Ja t'ho dic, estic parlant sense conèixer la zona. No? Aquesta seria un cas
Per exemple, per aquest ajut que estem treballant, que ja us he dit que està en una fase més, més tendra que no pas el de reposició, un ajut per adquirir estructures sanitàries, com poden ser menjadores o abeuradors, que protegeixin o que limitin l'accés al menjar de fauna salvatge, en aquest cas de senglars, que seria relativament senzill. Amb cèrvols ja, ja és un altre tema. Però sí, no? I realment pot ser decepcionant i acabar el dia tenint que arribar a aquesta situació, no? Però bueno, és una altra línia de treball, de dir quines eines podem fer servir per limitar aquest accés, en vez d'estar totes les nits amb fustes per tancar, a veure si hi ha algun tipus de menjadora que realment pues, seleccioni que només hi entrin pues, els vedells i els senglars no hi puguin entrar. El fet també que ens caigui el menjar o el pinso per fora de la menjadora també pot ser un al·licient perquè els senglars s'hi acostin. També hi ha una obligació, diu, es farà obligatori el tancat perimetral a les explotacions bovines. El Real Decret d'Ordenació del Boví ho estableix així. Evidentment, ara s'està treballant amb una instrucció per valorar els diferents casos. Però clar, o sigui, un tancament d'una granja, estem parlant amb extensiu i les que són amb extensiu, quan tenen una part de l'any els ramats tancats amb un acord o amb unes instal·lacions, és que hauria de ser ja de sentit comú tindre les granges tancades. Pues, per excés de gossos, de senglars, de qualsevol animal, inclús de persones passejants, jo ja no dic ja d'animalistes o altres col·lectius que puguin entrar a casa vostra i fer el que ells pensin o creguin convenient. O sigui, el tancament perimetral penso que no tindria que ser ja una cosa per normativa, que no tindria que ja ni estar per la normativa perquè ja és de sentit comú. Però nosaltres, com a autoritat competent i amb el que dèiem abans del reglament de sanitat animal de la Unió Europea, hem de vetllar perquè aquestes mesures de protecció es compleixin. Evidentment, haurem de valorar tots els casos i què es pot permetre, què no, però en principi és que sí. Hi ha una altra pregunta en relació a les mostres d'avortaments. Comenta un veterinari que últimament s'ha començat a mostrejar a partir de la llengua fetal, a part dels hisops i les mostres de sang. Si ho tenim contemplat, doncs no ho tenim contemplat. Recullo en tot cas aquesta observació i, evidentment, si es decideix doncs, que és una mostra sensible i que pot ser útil a l'hora del diagnòstic de brucel·losi o el diagnòstic diferencial d'altres patologies, doncs la inclourem en tot cas. En aquest sentit, tenim la intenció de publicar no només aquesta presentació, com us he comentat, quedarà a la pàgina web, a l'apartat de l'APAT, però a banda d'això publicarem una instrucció a la pàgina web a l'apartat del Boví en relació a les mostres i a la tramesa de mostres per diagnòstic diferencial d'avortaments. D'acord? I si això es creu doncs, que aquesta mostra pot ser útil, doncs la recollirem i també la inclourem en aquest llistat. També hi ha una pregunta, diuen, els ramats de càrem extensiu que la vida productiva arriba al voltant dels 15 anys, en cas de cuidat sanitari, per què es posa el límit als 8 anys per rebre la subvenció a la reposició? Bé, aquí estem una mica limitats també perquè el que dicta el Reial Decret i el fet és amb el que estan treballant també les altres comunitats autònomes. Penseu també que de la subvenció doncs hi ha una part que corre a càrrec de lo que és la Generalitat i altra una altra part que corre a càrrec del Ministeri. Llavors, clar, sí que és veritat que hi ha animals en producció de car i amb extensiu que 10, 12 anys, pot ser inclús de 15, que
que també són perfectament viables i productius, però aquí no hem pogut, mira, és el que també és els intervals que ha dictat el Ministeri. En aquest, a la següent pregunta diu quines limitacions es poden imposar en pastures comunals on hagin estat ramats als quals s'hagi trobat algun animal malalt. Com afecta la resta de ramaders? Bé, a veure, en aquest cas és que si hi ha una pastura comunal i en un dels ramats s'ha detectat algun animal malalt, positiu a alguna malaltia, és un factor de risc. Com afecta la resta de ramaders? Pues primer, comprovar que estem davant d'un cas aïllat i concretat amb un sol ramat i que no s'ha escampat cap a altres ramats, que és també la via normal de contagi de les malalties, contacte entre animals. Sí, el que hem de fer és actuar i dir, a veure, hem detectat un ramat amb un animal malalt, positiu, confirmat a qualsevol malaltia. Ha estat en contacte amb altres animals? Sí. Anem a mirar com estan els altres. Els altres animals se'n surten bé? Perfecte. Si també tenim, si estem parlant en cas d'extensiu, com és pastures comunals, també tenim presència de fauna salvatge, actuar sobre fauna salvatge i comprovar que si aquesta malaltia l'estem detectant també en fauna salvatge. I un cop tenim tota aquesta informació, podem també aplicar una sèrie d'actuacions o altres per estar segurs que ha quedat controlat aquest focus o que, malauradament, tenim el risc que surti algun altre bolet pues, amb un altre ramat. Pregunten també si en un control surt una vaca dubtosa, es torna a mirar i surt positiva, es fa matar i es pren mostres i surt negativa. Quins controls cal fer després? Doncs això dependrà de la valoració del risc que s'hagi fet de l'explotació. És a dir, els controls posteriors, evidentment, és una explotació on un animal ha sortit positiu en la vigilància activa, però no s'aconsegueix un cultiu positiu de les mostres preses. En aquest cas, no podem ni confirmar ni descartar la malaltia a l'explotació. I el més normal seria fer un nou control en aquesta explotació per vigilància activa, evidentment, una nova IDT a tot el ramat. I en cas que surti negatiu, doncs es podria descartar la malaltia en aquesta explotació. Ens demanen una altra cosa. Diu, si et toca treure mostres de sang per brucel·la, es pot aprofitar per mirar per IBR? Doncs sí, això és una de les coses que venim fent en totes aquelles explotacions que estan incloses en el programa voluntari d'IBR i es mira d'aprofitar una mateixa mostra de sang per tal de mirar les dues malalties. Aquí doncs, cal ser curós en el sentit que en aquelles explotacions que es miren per brucel·la, es miren, com he comentat abans, el 100% dels animals majors de 12 mesos i, en canvi, totes aquelles explotacions que no estan ja qualificades com a lliures o oficialment lliures de la malaltia, el que es fa és un mostreig de l'explotació en un determinat número d'animals, com a màxim 30, que van d'un rang de 9 a 36 mesos. Llavors, evidentment, els animals que s'han d'analitzar per les dues malalties, el laboratori el que ens demana és que estiguin inclosos a l'inici, d'acord? I a partir d'aquí, a partir de la número 30, que es deixaria d'analitzar per IBR, per exemple, en aquest cas, doncs anirien tota la resta que només s'analitzarien per brucel·la. A part d'això, doncs la tramesa de les mostres que actualment s'està ja fent en el cas del boví a través de GTR, doncs s'haurien de fer dos registres diferents de tramesa de mostres al laboratori. Un registre per la IBR i un altre registre per la brucel·la, d'acord? En aquest, bueno, són casos que es poden aprofitar, però en qualsevol cas, en cas de dubte, el que està bé és posar-se en contacte amb el LASAC, que acabin d'explicar com s'hauria de realitzar, de manera que a l'arribada de les mostres al laboratori no comporti cap confusió i es puguin analitzar correctament.
En cas de buidat sanitari, ens pregunten quant de temps s'ha de tornar per omplir la granja. D'acord? A veure, en aquest cas es realitza el buidat sanitari i aquí hi ha un procediment descrit. S'ha de realitzar una neteja i desinfecció de les instal·lacions i s'ha de fer encara una presa de mostres ambiental que ja n'ha parlat abans en Carles Sánchez anteriorment. D'acord? Fins que aquest control ambiental, que és la presa de mostres amb aquestes esponges doncs, de diferents estructures on hagin pogut estar els animals, aquestes mostres s'han d'enviar al laboratori de Bisabet, a Madrid, i en cas de que s'obtingui un resultat negatiu, en aquest moment és quan es podria autoritzar l'entrada o la reposició de nous animals. Bé, aquí també hi ha una aportació, també, bueno, és el que comentàvem abans, que en segons quins casos, pastors elèctrics amb tres fils pot arribar a funcionar amb senglar. Si de cas la persona que té aquest problema amb senglars pot adreçar-se a l'oficina comarcal i que a través nostre li podem passar informació sobre diferents tipus de protecció per senglars, algun estudi que s'ha fet i algunes recomanacions, a veure si funciona. O sigui que l'èxit no està garantit. Pregunten si hi ha gaires explotacions d'IBR a Catalunya, Carles. Sí, el número, evidentment, amb el global d'explotacions que hi ha a Catalunya és molt baix, d'acord? I són sobretot explotacions que el que tenen doncs, són problemes comercials o d'intercanvi, o bé perquè van a pastures a França i, evidentment, França com a estat amb programa sanitari aprovat doncs, exigeix una sèrie de requisits sanitaris doncs, de proves prèvies, etc. O bé que els interessa per intercanvis comercials amb aquestes regions. D'acord? Però, evidentment, ara no n'hi ha gaires i bueno, per això també estem animant a que la gent s'hi apunti i pugui entrar a formar part d'aquest programa obligatori abans que esdevingui d'aquest programa voluntari, perdoneu, abans que esdevingui obligatori. Ens fan una pregunta conceptual de què diu el nivell 4 d'una qualificació sanitària, què significa? Per què no som T4 en lloc de T3, ara que Catalunya és oficialment indemne? La 4 significa, bàsicament, es posen aquelles malalties que tenen vacunació. D'acord? En Brussel·la existia vacunació i per això existeix la qualificació de B4 com a pas més, a pas superior, a esdevenir oficialment lliure. Oficialment lliure sense vacunació. El mateix succeeix amb la IBR, que també a l'existir vacunació, doncs es parla d'aquesta qualificació sanitària IBR4 en contraposició a la IBR3, que també és oficialment lliure, però en aquest cas continuen vacunant. En cas de la tuberculosi, evidentment, no existeix vacunació, està prohibida en aquest cas i, per tant, s'arriba, diguéssim, a la qualificació sanitària superior és T3. Després ens plantegen un cas, una explotació extensiva de cicle tancat que s'engreixa els vedells. En cas de buidat sanitari, els vedells de 12 mesos són indemnitzables? Bueno, a veure, tots els animals són indemnitzables en un buidat sanitari, però després hi ha la subvenció per la reposició. I el primer pas que s'ha de fer per part nostra, que gestionem l'ajut, és saber el total de caps que tu podràs sol·licitar en aquest ajut. Llavors, de tot el que s'ha tingut que sacrificar, que té la seva indemnització, tindrà el seu pes, el seu valor escorxador i el que s'hagi de cobrat per l'assegurança, hi haurà un total que anirà doncs, entre els 12, entre el 1 i els 8 anys. Això et donarà un total. I tot aquell tram d'animals que tinguis per sobre de 8 anys i per sota de 12 mesos, d'aquest número total de caps, un 5%, també s'afegirà al total de caps subvencionables. Llavors, no sé si ha quedat clar. Indemnitzables seran però pel propi buidat sanitari. Però en aquest cas, aquesta explotació tindrà X caps
subvencionables, o sigui, de lo que ell hagi comprat de nou dintre d'aquells trams d'edat són els que entraran a valorar-se la subvenció. En el cas que dèiem anterior, que eren 140, 100 entren dintre del tram, més 40 que han quedat per sobre o per sota, un 5% serien dos animals, doncs s'afegeixen dos animals més que se li subvencionaran. Ens demanen també hi ha una altra pregunta, si es pot demanar que els animals d'importació siguin hivern negatius abans que s'incorporin a les nostres granges. A veure, en el cas d'estats o regions que són lliures d'aquesta malaltia o que tenen programa aprovat, els requisits, evidentment, són menors i les proves, quarantenes prèvies i controls analítics que els hi demanen, que se'ls requereix, és inferior. En el cas d'estats lliures, com pugui ser Alemanya, per exemple, doncs no han de realitzar proves amb aquesta malaltia. Ara bé, a nivell particular, si un ramader o ramadera, els animals que adquireix o compra, vol demanar que han de venir amb IBR negatiu, doncs entenc que a nivell particular ho pot fer. D'acord? I d'aquesta manera, doncs, bueno, s'assegura a l'entrar-los, o, si no, com comentava en Carles, doncs el fet de disposar unes quarantenes adequades i poder-los tastar a la pròpia explotació abans d'incorporar-los al ramat. Bé, aquí també hi ha aportacions també de companys que, bueno, també a nivell per al tema de fauna, hi ha un pla d'actuacions nacional per fer front a l'elevada densitat de senglars, sobretot per prevenció de certes malalties, que en aquest cas no afectarien el boví, però sí és el cas del porcí, com la peste porcina africana, dir que, bueno, que estan en marxa ja iniciatives que, bueno, potser també a nivell de territori i a preu de granja és difícil de comprendre perquè tinc el problema que m'està afectant a mi directament, però sí que s'estan llarg donant a terme actuacions que potser no són i hem d'insistir més. Totalment d'acord, totalment d'acord. Després també bueno, ens agraeixen la jornada i després també hi ha una altra pregunta d'Iber, Carles. No, aquesta era la resposta ara. Ah, l'has respost. Sí. Vale, perdó. Llavors... Hi ha una altra pregunta, que és el tema de deixar valorat el risc de manipulació dels avortaments. Doncs sí, es valora. Evidentment, el risc de manipular aquesta mena de mostres biològiques és elevat i, per tant, doncs, considerem que els veterinaris i les veterinàries, com a personal format per realitzar aquesta presa de mostres, doncs ha de prendre les mesures oportunes, les mesures de protecció oportunes i manipular-lo amb els epis adients, guants, granota d'un sol ús, si calgués, mascareta, etc. D'acord? Com qualsevol altra mostra que pogués transmetre determinades malalties. En el cas de la tuberculosi, mostres lesionals o granulomes que poguéssim trobar en una necròpsia i es detecten aquests granulomes a pulmó, doncs, evidentment, manipular-ho amb mascareta, per exemple. En qualsevol cas, això s'intentarà incorporar en el procediment que intentarem penjar properament a la pàgina web del departament i en l'apartat del boví. Després hi ha dues preguntes. La mateixa persona diu, els cadàvers de senglars que abandonen els caçadors els pot recollir una empresa de gestora de cadàvers? No és que els pot, és que no es poden deixar els cadàvers en el medi. O sigui, els animals abatuts s'han d'haver o s'aprofiten ja per autoconsum o si van a comercialització o si no han d'haver-hi contenidors on es depositin aquests cadàvers i ja s'encarrega les empreses gestores de recollir-los. Sobre si es podria fer un punt de recollida, a veure, hi ha el que són els punts logístics on es traslladen totes les peces que han estat abatudes i allà es fa una evisceració abans de portar-los a un centre de manipulació de caça, que és un dels llocs on també s'aprofita per prendre mostres d'animals i per detectar la presència de totes aquestes malalties. Però ja per norma els cadàvers dels animals no es poden deixar en el medi. Està prohibit.
Hi ha també una altra pregunta de si des del departament descartem totalment la implicació de l'espècie ovina com a espècie sensible a la tuberculosi. D'acord? Que en determinades zones doncs, hi ha nombrosos ramats d'ovina extensiu tot l'any que estan sempre en contacte amb fauna salvatge i amb ramats bovins. I, òbviament, no són objectes de proves d'IET. Doncs, descartar amb el paper de l'oví com a espècie sensible a la tuberculosi, evidentment, des del departament no ho fem, perquè hi ha estudis científics que corroboren que l'oví també es pot infectar. Però no seria tampoc, igual que parlàvem abans del cabirol, no seria una espècie domèstica prioritària per controlar aquesta malaltia. És a dir, primer tenim el boví, després tenim el cabrum abans que l'oví, per tal de realitzar proves, i després, evidentment, ens podríem plantejar el fet de realitzar proves en l'espècie ovina. D'acord? En aquest sentit, aprofito altre cop, i abans d'anar tancant la xerrada, doncs, per fer promoció de la jornada PAT, que també es farà el 3 de maig en format presencial, en aquest cas a la sala d'actes de la Facultat de Veterinària de l'Autònoma. I en aquest cas sí que hi haurà, a part d'alguna xerrada més del departament, doncs més xerrades de tipus científic, d'aprofundiment en aquests aspectes. I, per tant, doncs, és una pregunta que serà totalment idònia per fer-la en aquell fòrum. I després hi ha un altre tema que ens plantegen, diu si a GTR estarà previst veure l'historial de vacunació de les vacunacions d'IBR per als animals de reproducció. A GTR estarà previst poder entrar les vacunacions properament i el tema de que sigui historial o no dependerà de les vacunes que s'entrin. És a dir, si un animal té un historial bastant llarg, evidentment, en funció de les dades que s'informin, es podrà veure major o menor historial. Però sí que confirmo que sí que properament hi haurà un mòdul de vacunació, que l'AIBR és una de les malalties que es podrà informar i que, per tant, acompanyarà la targeta, diguéssim, o la pàgina de cadascun dels animals. Veig que també hi ha més preguntes. Bueno, hi ha informació sobre el Pla Nacional de la Població de Senglars, que ja ho hem comentat abans. Després hi ha una pregunta, i si no hi ha diferència, suposo que es deu referir a l'ajut a la repoblació de que sí, amb el que s'ha percebut per lo que és la indemnització, assegurança i escorxador, ja s'ha cobert el cost d'haver comprat un nou animal, doncs, evidentment, doncs, aquell animal en concret no es percebrà l'ajut. El cost aproximat de la vacuna crec que també ho han preguntat abans. Tornen a insistir en el tema dels senglars. Doncs, bueno, en aquest cas concret, de dir, ostres, doncs, mirem de mitjançant oficina comarcal poder-li fer arribar la informació i, bueno, i també doncs, si és un problema recurrent o important en aquella zona, doncs, ja mirem de gestionar-ho. Déu, si una part dels animals fossin nascuts i crescuts a casa, com es calcula el preu de cost sobre aquests animals? No s'han comprat a cap lloc. No, és que el preu de cost es basa en uns barems del Pla Nacional d'Assegurances. Val? Que animals nascuts i crescuts a casa, és igual, va en funció de l'aptitud i de l'edat. Diu quin temps hi ha de buidat després de neteja, també l'hem contestat abans. Si en una explotació de car és de 200 animals, per només una vaca positiva es farà també un buidat sanitari. En principi, l'enfoc és que sí. Vale, també ens adjunten informació sobre les mostres d'avortaments, Carles. Hi ha una altra... Sí, respecte a les mostres d'avortaments, doncs gràcies per transmetre's aquesta informació. Ens ho mirarem, de fet, mentre estàvem fent la xerrada, doncs sí que, quan ha sortit aquesta primera pregunta, sí que m'han informat des del laboratori que altres laboratoris també li han
bueno, els han informat i els hi passaran informació sobre el tema d'utilitzar la mostra de llengua, que a priori doncs, ha de ser molt fàcil d'obtenir i de trametre i que és molt sensible per tal de diagnosticar brucel·la i altres malalties d'interès. O sigui, que ens ho mirarem i si cal, doncs la incorporarem, evidentment. Pregunten també aquí quin és l'import de les indemnitzacions. A veure, l'import de la indemnització ja està establert per Real Decret en funció de l'aptitud, si és car, llet i l'edat. Una altra cosa és la subvenció. La subvenció no hi ha un import fixe. És en funció del que s'ha pagat. Si s'han comprat animals més cars, doncs, evidentment, un cop restat el que s'hagi cobrat anteriorment, doncs hi haurà doncs, una quantitat que és la que es cobrirà amb la subvenció. Però això depèn del tipus d'animal que s'ha comprat. I quan hi ha un buidat sanitari i no es vol continuar, aquest ajut està precisament per la repoblació, com si diguéssim, perquè la gent continuï amb aquesta activitat. Un buidat sanitari i no es vol continuar no es contempla dins d'aquest ajut. No és un ajut per abandonament. Diu que en els esquemes no hi ha cap gos, però els heu mentat. Podrien ser un altre punt a tenir en tots? Si, òbviament. És que per bioseguretat podríem estar 2 setmanes parlant i segur que hi ha molt coneixement a les explotacions sobre casos que tenen gossos que són caçadors, vehicles, remolcs on estan els gossos i a sobre s'hi depositen els cans senglars, que hi ha vegades que es guarden dins de les granges. Hi ha vegades que inclús també s'han arribat a escorxar els porcs a dins d'alguna granja, pot ser en algun cas. O sigui, evidentment, qualsevol element pot ser un factor de risc. Per això també us hem intentat reflexar amb les presentacions que sou els ramaders, ramaderes i els companys i les companyes veterinàries, ja sigui els que fan les proves de sanejament com responsables, qui esteu a peu de granja i detecteu quins punts podem millorar les nostres explotacions. I crec que ja no hi ha més preguntes. Insistir, que si teniu dubtes o més aclariments mitjançant Oficina Comarcal o si no també us hem deixat els nostres correus al final de la presentació, mirarem de dubtes i aclariments que necessitem buscar una mica més d'informació, doncs us ho mirarem de fer i remetre. Aquí teniu el Carles, tornem a posar-ho, però ja us dic que tindreu les presentacions disponibles. Si no hi ha cap més pregunta, podríem donar per tancada la jornada. Sí. No sé, moltes gràcies, primera, perquè no ens esperàvem tanta gent. També, doncs clar, preparar una jornada d'aquestes, intentar-la fer-la el més clarificadora possible costa. Som conscients que potser algun punt s'hauria de desenvolupar més, però bueno, el que us he dit abans. Moltes gràcies també per l'esforç que s'ha fet, com ha dit el Carles, als veterinaris, veterinàries, ramaders i ramaderes, que vamos, nosaltres hem estat un element més, però un gran mèrit és per vostre. Carles, també si et vols acomiadar. No, res més. Bueno, simplement tornar a recordar la jornada aquesta del dia 3 de maig, que, bueno, que estaria molt bé que la majoria de gent que ha assistit a aquesta jornada pugui venir a presencial i saludar-nos. I ja està, que per qualsevol dubte o qüestió, els nostres correus estaran a la presentació i sense cap mena de problema doncs, ens podeu adreçar un correu electrònic i mirarem de donar-vos resposta i si no, buscar-la. D'acord? Pues molt bé, pues moltes gràcies a tothom i tingueu una molt bona tarda i bona Pasqua. Moltes gràcies.